hem de tallar i hem de passar a l'altra secció, l'última d'aquest esplèndid congrés organitzat pel doctor Belenguer, conjuntament amb la persona amb la que ara tinc el gust de presentar, Àngel Casals, professor del Departament d'Història Moderna de la Universitat de Barcelona, especialista en el Salzburg, sobre els quals va parlar-nos en el bandolerisme, en la violència social, i que en aquest cas ens parlarà d'una visió de llarg recorregut que ens porta de Ferran II a Carles V, dels Trastàmara als Habsburg. Sí. En primer lloc, com no tindré altra ocasió per fer-ho, doncs aprofito ara, volia donar les gràcies en primer lloc a l'Institut d'Estudis Catalans per haver confiat en mi per participar a l'organització d'aquest congrés, més que res perquè m'ha donat l'oportunitat de poder-ho fer sota la direcció del meu mestre, l'Ernest Belenguer, amb el qual és el primer congrés que organitzàvem junts des del 1993, el tercer congrés d'Història Moderna de Catalunya. I per tant, doncs, per mi ha estat un motiu de satisfacció doble que s'acompanya, a més, doncs, de la presència de tots vostès. Per tant, vaja, per part meva, allò han estat uns dies de feina, de tant en tant una mica esgotadora, però en qualsevol cas molt, molt pla entera. Tant és així que al final, quan jo preparava la ponència, anava, diguem-ho així, prenent notes i dient coses de les que volia parlar, i quan tancava aquesta setmana l'esquema de la intervenció que haig de fer, clar, m'he donat compte amb pavor que m'han sortit 10 pàgines d'esquema, la qual cosa és directament inaplicable, diguéssim, no? Per tant, anirem parlant, perquè la idea de la meva ponència era, com ha dit el professor Furió, buscar o cercar o reflexionar sobre alguns dels eixos o fils de continuïtat que es donen entre el segle XV i el segle XVI, a partir de la comparació de la política de Ferran II i de Carles V, i també dels elements de trencament que es produeixen en aquest cas. Deixin-me començar amb un fragment de Julio Valdeón que és molt rotund i ens situa molt bé en el que jo crec que és, en bona part, el problema, si es pot parlar de problema, historiogràfic en el qual ens situem els historiadors, especialment de la Corona d'Aragó, quan parlem del segle XV. Diu Valdeón: «Con Enrique II se establecía en la Corona de Castilla una nueva dinastía, la de Trastámara, la cual iba a expandirse unos años más tarde, en el año 1412, a raíz de la firma del compromiso de Caspe, a la vecina Corona de Aragón. Por si fuera poco, antes de concluyera el siglo XV, tendría lugar, con carácter definitivo, subrayat es meu, la unidad dinástica de las coronas de Castilla y de Aragón. De lo señalado se deduce, sin la menor duda, altre cop, subrayat es meu, el papel de todo punto decisivo que desempeñó en la historia de España cristiana de finales del medioevo la dinastía Trastámara». Aquest fragment, que és de Julio Valdeón, però que tranquil·lament podríem trobar escrit per altres autors, com Suárez Fernández o algun altre dels medievalistes importants de la historiografia espanyola, ens planteja un problema metodològic. Ens planteja el problema que és una visió de la història que respon a una determinada línia d'interpretació que acostuma a confondre corona, dinastia i estat, i fent una mena de totum revolutum del qual ens surt una mena de motor de la història, que és en aquest cas la dinastia, una dinastia en la qual es parla de vegades en termes d'estatalitat. I, de fet, aquesta visió de la història és també la que se'n dedueix o la que fonamenta
la lectura que Vicenç Vives va fer pel període. Perquè, de fet, Vicenç, d'alguna manera, el que fa és la versió catalana d'això que els hi acabo de dir. Perquè, novament, parla, en aquest cas, d'un país atrapat en una crisi, l'anomenada crisi baix medieval, que Vicenç assenyalava com a sistèmica, de la qual el país sortirà, finalment, gràcies a la política de Ferran II. Cal dir-ho que, en aquest cas, en els darrers anys, la historiografia catalana i el conjunt de la Corona d'Aragó ha canviat o ha anat canviant la interpretació del segle XV. Pel cas català, tenim els treballs de Gaspar Feliu sobre els aspectes de la crisi, el més recent de tots, la tesi doctoral d'Ivan Armenteros, per exemple, que cada cop més han tendit a delimitar més el que hi ha de crisi i el que no, quina és la seva cronologia i de quins sectors parlem quan parlem d'una economia en crisi. I això és important perquè, d'alguna manera, aquesta revalorització o aquest canvi sobre la visió del segle XV ajuda també a limitar i a posar en una altra dimensió l'anomenat redreç de Ferran II. Naturalment, és molt important tenir present que, en aquest sentit, la evolució de la historiografia catalana ha seguit, en part, la petja de la historiografia dels altres territoris de la Corona d'Aragó. Des del treball d'Ernest Belenguer pel cas de València dels anys 70, la tesi doctoral de Sesma Muñoz per Aragó, l'obra de la història de la Corona d'Aragó que es va publicar sota la direcció d'Ernest Belenguer, que tornava a posar en qüestió la història de les Illes Balears, també dirigida per Ernest Belenguer. No és per res, però si ho ha dirigit ell, ho ha dirigit ell, vull dir, no... que fa que, d'alguna manera, la visió que tenim de conjunt matisi encara més la que ens va deixar Vicenç. D'altra banda, Vicenç no sabia tot això que nosaltres sabem ara. D'altra banda, per l'altre cantó, el que ens trobem és que el canvi dinàstic dels d'Estàmara pel Salzburg, que es produeix el 1516, s'ha plantejat en termes generals com un trencament. Des del treball de Sánchez Albornoz de 1955, que parlava del canvi dinàstic com el cortocircuito de la modernitat, fins al text de la història d'Espanya de Marcial Pons, de Bernal, en el qual també plantejava la idea de la interrupció de l'evolució natural d'Espanya per la interrupció de la dinastia nacional espanyola. Entenguis aquesta com els d'Estàmara. Això, de tota manera, no és estrany. Altres historiadors abans ja havien fet notar com la Corona d'Aragó del Habsburg, del primer del Habsburg, que és del que jo parlaré, i va suposar, o ja no era, la Corona d'Aragó dels Trastàmara. Josep Galasso, per exemple, va fer un article important, crec jo, sobre la desnaturalització de la Corona d'Aragó a Itàlia durant el regnat de Carles I, o, per exemple, la Línia Badia va publicar un text sobre la desaparició de la Corona d'Aragó, el que ella anomenava la monarquia espanyola. Per tant, i aquesta espero que sigui una de les aportacions que jo pugui fer en aquest congrés, la idea aquesta de, molt sovint els medievalistes es queden en Ferran II com la darrera fase de l'edat mitjana, mentre que els modernistes comencem amb Carles V com la primera fase de l'edat moderna, privant, en general, de fer una mirada de llarga durada o de llarg recorregut que permeti crear una idea de cicle llarg i que ens permeti sortir-nos d'allò que nosaltres mateixos critiquem, que és el de confondre les etapes històriques amb la vida biològica d'un rei. I, per tant, el 26 de gener del 26 de gener, no, del 1516, no es va acabar res, ni va començar res en aquell mateix moment, per molt que, diguem-ho així, el rei s'extingís en el sentit vital del terme.
Per tant, jo el que faré ara és anar seguint alguns dels aspectes del període, de les polítiques del Sestàmer, per després intentar contraposar-ho una mica amb la dels Habsburg. I m'agradaria començar parlant, i ja sé que no és el que em tocaria fer en teoria, del compromís de Casp. No per explicar-lo, naturalment, sinó simplement per fer notar una idea que els darrers treballs que s'han publicat arran del centenari que es va celebrar el 2012 apunten cada cop més a una solució menys pactada, menys dialogada, menys civilitzada del que s'havia dit fins ara. És a dir, des de la lectura de Ferran García Oliver, en el cas de València, que parla directament de guerra civil al País Valencià, entre els seguidors de Ferran d'Antequera, el d'Antequera i els de Jaume d'Urgell, fins a les ja conegudes guerres de bàndols a Aragó, que també David Garrido ha posat en el centre de l'anàlisi del compromís, o el cas català, on cada cop es veu més clar, si seguim les lectures que han fet Flossel Sabater o Rafael Narbona, que hi ha un veritable cisma entre els grups dirigents catalans amb el paper de Barcelona, que sembla esperava treure uns rèdits en forma de control o d'assumir d'una vegada per totes un paper rector en el conjunt de la corona i en el control de la monarquia. En aquest mateix sentit, els treballs de Víctor Muñoz sobre Castella han fet veure que l'aventura de Ferran no era una iniciativa individual del regent de Castella, que era el càrrec que tenia Ferran en aquell moment, sinó que l'aventura de Ferran va ser la via de sortida per un conflicte en la corregència que Ferran seguia amb la seva cunyada Caterina de Lancaster. I per tant, en aquest sentit, allò, una forma d'evitar una lluita pel poder que de tota manera acabaria esclatant a Castella durant l'època de Joan II, especialment entre el període que va entre 1420 i 1445. Aquestes lectures que els he comentat, el que fan és, crec jo, i a partir d'aquesta anàlisi m'agradaria seguir, posar en primer instància, en primer terme, la situació interna de cadascun dels territoris, més que la vella lectura dinasticista o legalista. És a dir, el debat no és si Jaume d'Urgell li tocava o no li tocava o li deixava de tocar. La lectura és quina és l'evolució que fan les societats de cadascun dels regnes que porta finalment a que l'única solució possible o la solució finalment que es considera viable sigui la que es va prendre. Clar, si acceptem això, el que ja no podem acceptar, crec jo, és la idea de que el canvi de dinastia suposa una ruptura amb el període anterior. Encara, fixin-se, per exemple, en aquest sentit que a Castella s'ha parlat sovint de la revolució trastàmara quan Enric II arriba al tron, per referir-se a les bases del govern i al personal de govern que la nova dinastia utilitzarà a Castella. Per contra, a la corona d'Aragó, tot i que les corts, sobretot en l'època d'Alfons el Magnànim, catalanes i aragoneses denunciaran en més d'una ocasió la excessiva presència de castellans en l'entorn del rei, mai s'havia, o mai els historiadors han utilitzat una denominació tan rotunda per referir-se als canvis que es produeixen. I això és possiblement perquè a la corona d'Aragó el canvi dinàstic no va tenir unes conseqüències rupturistes tan accentuades com a mitjans del segle XX es pensava. Deixi'm posar alguns exemples. En 1432, a Aragó, es va obrir una guerra de bàndols entre Juan de Luna i Lope Jiménez de Urrea. Altre cop, la vella guerra de bàndols Luna i Urrea, que també estava en la base dels conflictes que van portar a la solució de Casp. Altres famílies, o les mateixes,
En altres moments, al llarg del segle XV, van protagonitzar altres banderies a Aragó, com ha estudiat un treball que m'ha servit, diguem-ho així, molt per preparar això, d'Esteban Sarasa de l'any 2009. I, malgrat aquestes guerres de bàndols constants i els intents de la monarquia per reprimir-los, el que ens trobem és que no hi ha, o no es pot interpretar que hi ha una decadència nobiliària a Aragó fruit d'aquesta violència crònica, ja que aquestes mateixes famílies que no dubten en matar-se entre elles, no dubten tampoc a incloure's com a noblesa de servei en els càrrecs de la monarquia. Situació que no està tan lluny del que passa al País Valencià si fem cas dels treballs de Carlos López de l'any 2005, que també insisteix en la persistència dels bàndols nobiliaris valencians, encara que la noblesa valenciana tingui una estructura diferent a la d'Aragó i Catalunya, i que no funcionava per un arrenglerament polític, és a dir, no per l'existència de posicions polítiques diferents, ni en molts casos familiars, sinó que allò es movia per elements de, molt, molt conjunturals que fan, fan difícil als historiadors la persistència o trobar grups identificables al llarg del temps si s'intenten basar en identitats familiars o ideològiques. El que és important, de tota manera, el que jo volia subratllar, és que aquests conflictes de bàndols que es van plantejar també a les institucions, tant a les del rei com a les dels regnes, es mantindrien vives fins al període 1424-32, quan comença un procés d'especialització, diu ell, de la noblesa repartint-se els diversos àmbits de poder, el regnícola, el local i el reial. I a partir del regnat d'Alfons el Magnànim, que va donar nous títols de comte i va ascendir a noves famílies, més les oportunitats de les campanyes napolitanes van suposar, d'una banda, ordenar jeràrquicament la noblesa i, de l'altra, anar posant fi a les guerres de bàndols que, diguem-ho així, s'havien donat en el primer terç del segle XV. Pel que fa al cas català, la cosa és una mica més complicada. D'una banda, perquè la identificació de conflictes de bàndols com a tals en la primera meitat del segle XV no ha estat suficientment estudiada. De tal manera que el que sí que podem anar veient és com durant la primera meitat del segle XV hi ha un fenomen d'una banda d'empobriment d'una part de les velles famílies catalanes de la noblesa més tradicional, significadament perquè hi ha els estudis de Josep Maria Bringuer que ens ho permeten veure, de la família dels Pallars, i l'ascens de famílies vinculades al servei de la monarquia. I en parlaré després, del cas dels Cardona, o per exemple del cas dels Requesens, que vam estar a Molins de Rei. De tal manera que caldria analitzar fins a quin punt la sorprenent distribució dels bàndols durant la Guerra Civil Catalana, si hem de jutjar per quina és la posició de la noblesa catalana el 1461, no respondria també a l'existència de conflictes de faccions que res tenen a veure, en principi, amb el conflicte que es planteja o que es dirimeix el 1462 entre el país, entre Catalunya i Joan II. El cas és que, a part del tema de la noblesa, el que sembla clar és que els Trastàmara, al llarg del segle XV, Narbona ho ha explicat, entre d'altres, i no és l'únic, Santiago Sobrequés també en va parlar en el seu moment, hi ha una tendència als Trastàmara a, diguem-ho així, pactar amb determinats grups, tant de la noblesa com del patriciat urbà, per tal de constituir un bloc de suport a la monarquia. El problema és que aquest joc o aquest canvi de jocs d'aliances, almenys en el cas de Catalunya, sembla que fracassa estrepitosament
si veiem quin és el resultat de la política d'Alfons el Magnànim. El cas de les lluites de Barcelona entre la Busca i la Viga per un cantó, que acaba doncs, com acaba, amb el suposat, bueno, discutible, intervenció de Galcer de Requesens el 1455, canviant el privilegi municipal per donar-li el poder a la Busca, i d'alguna manera mantenint per part de la monarquia una actitud prorremensa en el cas d'Alfons, que no s'havia vist en els regnats anteriors. De tota manera, voldria fer notar una cosa. Jo no parlaré dels remenses, perquè ja ho han fet, i molt bé, per cert, tant la Rosa Lluch com més o menys en Valentí igual, aquests dies, però sí que els vull llegir un fragment d'uns capítols que es signen el 1471, després de que el senyor de Centelles recuperi les seves terres a la fi de la Guerra Civil. És a dir, la Guerra Civil pràcticament està acabada, els Centelles s'han mantingut fidels a Joan II, i quan, cosa que els provocarà la confiscació de les terres, i quan les recuperen fan uns capítols amb els seus pagesos, i els llegiré un dels punts. Ítem, senyor, com per los reverents diputats i l'Ur Consell representant lo Principat de Catalunya, entrovenint i consentint la ciutat de Barcelona, si en estats tots elevats alguns mals usos als homes olim, vulgarment dits de remensa, que los dedita olim remensa, constituïts i poblats dins dita baronia a quadra, no sien tinguts així per lo passat com per los de venidor, a dites remenses, que esta o altres exempcions per causa de dites remenses acostumades en temps passat a exigir, ni encara altres mals usos relaxats extingits per los dits reverents diputats, consell i ciutat. Així, si en francs i absolts de dites coses, juxta la forma i capítols que los dits reverents diputats, consell i ciutat i sobre això ha donat, i segons que ha pres dits capítols en dita baronia s'ha estat practicat i observat. Fan referència a un acord que el Partit de la Terra va proposar als remenses al començament de la guerra i que en el cas de Centelles s'aplica. No només s'aplica, sinó que la resposta del comte, insisteixo, partidari de Joan II, i estem en 1471, la resposta és plau al dit senyor, segons per los dits reverents diputats i consell amb intervenció de la ciutat de Barcelona, és estat declarat i capitulat. Temps després, Ferran II, quan estigui negociant la sentència arbitral de Guadalupe, farà referència al tema de preguntar a Enric el virrei, a l'infant Enric, sobre la vigència o no d'alguns dels mals usos entre els senyors que els petien. Pel que fa a la qüestió política, va dir Vicenç, l'estructuració de Catalunya per Ferran el Catòlic fou gairebé total. El país es deixà configurar com blana cera pel seu monarca. Clar, aquesta afirmació és extremadament taxativa, és a dir, el país blana cera que es deixa configurar de forma total per Ferran II. Sí, altre cop, igual que Julio Valdeón, allò, els adjectius són molt rotuns. La interpretació política que s'ha fet del regnat ha estat totalment condicionada durant molts anys per la interpretació de Vicenç, tant a favor o en contra. I si ens fixem, hi ha tot un seguit de fites de la vida política de Catalunya durant aquests anys que d'alguna manera s'han posat sempre com a les fites del regnat de Ferran. La Constitució Observança del 81, la sentència arbitral de Guadalupe del 86, la intervenció en la Diputació General del 88, la suspensió de l'elecció de consellers del 90, la instauració de la insaculació a la Diputació del 93, la instauració de la insaculació a Barcelona el 98, la formació de la matrícula de ciutadans honrats el 1910 a Barcelona, més altres aspectes com
la introducció de la Inquisició o del Consell d'Aragó i la creació de l'Audiència, temes dels quals no parlaré. El problema és si aquesta lectura del rei com a motor de l'evolució política del país es pot mantenir. Eva Serra va dir fa uns quants anys que Vicenç no va entendre mai del tot què era el pactisme català. Però Ortí, d'altra banda, va assenyalar, estudiant l'obra de Vicenç, que Vicenç tenia una idea molt estàtica del Consell de Cent i, podríem dir per extensió, que de les altres institucions catalanes. I, a més a més, sabem, perquè s'ha comentat aquests dies, ahir mateix es va fer referència a les dificultats per acabar les Corts del 1481. Entre altres coses, perquè allò, Ferran va haver d'acceptar condicions que possiblement ell no volia acceptar. I no faig referència només a la Constitució d'Observança, sinó a un punt que sovint s'obvia, però que jo crec que és molt important, que és la renúncia per part de la monarquia a recuperar el patrimoni alienat, entregat als nobles, al llarg de 30 anys. És a dir, durant 30 anys no es podria fer recuperacions d'aquest tipus. Igualment, en referència al anomenat cop d'estat del 1488 a la Generalitat, m'agradaria fer-me una pregunta. És qui va ser el cervell del pla? Jo tinc els meus dubtes de que fos Ferran II i de que ell fos el primer beneficiari. Sabem que aquesta intervenció es va preparar en sengles reunions que es van celebrar el desembre del 87 i el febrer del 88 a Saragossa, on estaven presents, entre d'altres, Francesc Malet, que era regent de la Cancelleria, Jaume d'Estorrent, Ramon Marquet, Joan Ros i el propi Lluc Tinent. Igual que en el cas de la intervenció en el Consell de Cent, més coneguda, més estudiada, també cal dir que hi ha algú que se'n beneficia a més del propi rei. I no cal ara resseguir les vies de la intervenció per veure-ho. El resultat, de tota manera, crec jo, és que aquestes intervencions del rei van suposar en l'àmbit de la Generalitat que Ferran establia un sistema en el qual, a part d'altres coses, Barcelona estava clarament sobrerepresentada en les bosses de la insaculació. En segon lloc, que la introducció de la insaculació, tant en el cas del Consell de Cent com de la Diputació, va suposar separar, augmentar la distància entre els diputats i aquells que eren els seus controladors naturals, les Corts, i els jurats, els consellers respecte al Consell de Cent, en el cas de Barcelona, com ja havia dit fa molts anys, Josep Maria Torres i Riber. I un últim aspecte sobre això, la reserva que Ferran II es fa del beneplàcit reial, és a dir, de la possibilitat de revisar les bosses de la insaculació de Barcelona, que es reserva només en vida seva. I després, diguem així, això tornarà a la ciutat fins que el 1652 Felip IV s'ho reincorpori. L'altre problema que tenim és que la política barcelonina de Ferran i la política sobre la Diputació ha creat la falsa idea de que aquesta mateixa política de Ferran es va aplicar tal qual a les altres ciutats catalanes, cosa que no és cert, o que en tot cas s'haurien de fer molts matisos. Durant el regnat de Ferran, només 11 poblacions, cert, molt importants, van introduir el sistema insaculatori i alguna, com és el cas de Lleida, com bé sap Toni Passola, doncs van haver de retrocedir sobre el privilegi que s'hi va donar el 1499. L'altre punt, el de els canvis en la noblesa catalana durant el regnat de Ferran II, que moltes vegades s'ha interpretat com una castellanització, per l'entrada sobretot de famílies com els Enríquez, però que, a parer meu, en molts casos, respon més a la voluntat de la monarquia de crear-se una noblesa de servei de confiança, en els quals figuraran els Cardona, els Doms, no només els Enríquez, en detriment d'altres famílies que començaran una lenta decadència, com poden ser els Pinós, o seran extingides o aniquilades directament, com els Pallars. Volia fer algun comentari sobre la política exterior, però per allò que m'apreten, doncs faré només una referència molt ràpida al nord d'Àfrica. Hi ha un text de Miguel Ángel Bunes
que crec que explica molt bé el que passarà en el cas del nord d'Àfrica. La gran diferència de la preocupació per el Magreb entre les dues corones hispàniques con anterioritat a la unificació de reinos era que Castilla mostró sempre un interès quasi exclusiu per Àfrica, mentre que Aragón aglutinava tant Àfrica com el sud d'Europa dentro de su política mediterrània. Aquesta idea jo crec que és important perquè ajuda a entendre el que passarà respecte de la política nord-africana després de la mort d'Isabel. Després de la mort, el 1510, li envia Ferran II a Jeroni de Vic unes instruccions, Jeroni de Vic que era l'ambaixador a Roma, en el qual li diu allò, procurase des de ganar de nuestro muy santo padre una bula en que generalmente declarase la dicha guerra contra los infieles y diese a nos y para nuestros sucesores reyes de Aragón todo lo que con ayuda de Dios nuestro Señor conquistásemos. Para dar a nos la dicha conquista hay estas causas. Que quitándolo del reino de Tremecén, que la conquista de él corresponde a los reyes de Castilla y a sus sucesores, y lo del reino de Fez, que la conquista de ello pertenece al rey de Portugal. Y en estas dos cosas no fablamos. Per tant, la idea de zones d'influència que Ferran tenia clares dins del nord d'Àfrica. Per tant, fins a quin punt la política de Ferran és un canvi respecte de l'evolució natural que anaven seguint els territoris de la Corona d'Aragó i significadament Catalunya? Aquesta és la pregunta que jo em faig. Perquè si comparem això amb el que passarà després de l'època de Carles V, veurem algunes coses importants. Y quedó llorando el arzobispo y aún todo el reino por lo que con la partida del rey perdían. Això ho escriu en la seva crònica Argensola referint-se a Alfons d'Aragó, el fill de Ferran el Catòlic, quan Carles marxa d'Aragó cap a Catalunya i prohibeix a Alfons d'Aragó que l'acompanyi. Alfons era el fill bastard de Ferran II. Carles no va voler entrar a Catalunya amb Alfons d'Aragó, recordem, nomenat governador general pel propi Ferran en el seu testament i últim virrei de Catalunya abans de la mort del rei. Caldria parlar molt de la figura d'Alfons i la seva relació amb Carles. Però, al capdavall, les Corts Catalanes són molt llargues perquè allà es contraposen dos blocs que jo crec que, ni que sigui, val la pena assenyalar. Primer, Carles V, o el seu entorn, per ser precisos, tenen una visió d'Europa que no passa necessàriament pel Mediterrani, que passa més pel centre i el nord d'Europa, i d'altra banda, i això també és important tenir-ho clar, Xiebrers i el primer entorn de Carles no tenen ni idea de què volen fer amb la monarquia hispànica. I per tant, caldrà esperar a Gatinara perquè, com ha estudiat Manuel Rivero, sigui ell el que, a partir del model de la Corona d'Aragó, intenti plantejar una fórmula per estructurar la monarquia. De totes maneres, se'n surten, la veritat és que no, o jo crec que no. Catalunya començarà a ser un espai perifèric en el qual, tot i la celebració constant de corts, recordem que Carles en celebra 8, aquestes corts tenen com a finalitat, sobretot, l'atribució d'un servei, però el que és veritat també és que Carles, diguem-ho així, no fa res des del punt de vista dels intents de canviar l'estructura política o els grups dirigents de Catalunya. El pacte és una mica de jo faig política d'imperi i us deixo a vosaltres la política domèstica. En conclusió, jo crec que la monarquia no va ser el motor d'evolució de la Corona d'Aragó, sinó que van ser les societats de cada regne i el seu desenvolupament les que van transcendir a la pròpia voluntat reial en més d'una ocasió, que els trastàmeres van assumir en l'essencial les directrius del casal de Barcelona i només Alfons el Magnànim sembla que volgué forçar a favor seu el desenvolupament de la situació, almenys a Catalunya, que Ferran II va actuar inspirat no només per la tradició de la qual n'era successor, sinó per les noves idees que sobre el poder i la monarquia arribaven d'Europa, però que al mateix temps estava obligat a respectar les correlacions de força amb la que es trobava en cada regne, el que ahir es va dir de tres polítiques i un rei. I
que, a més, aquesta lògica de poder tenia encara unes bases, com va demostrar Jordi Boireu, molt arrelades en el món medieval. Que la política de Ferran, almenys en l'àmbit exterior, i lamento no haver pogut desenvolupar aquest punt, seguia fins a les seves darreres conseqüències la lògica tradicional de del casal d'Aragó al llarg del temps, i que la política de Carles I va ser una desnaturalització progressiva dels objectius tradicionals de la corona d'Aragó i Itàlia. La possessió de Milà i el càrrec imperial van trencar el sistema de poders a la península que tant Alfons com Ferran havien respectat. En el nord d'Àfrica es van aturar les conquestes i es va fracassar en acabar amb l'amenaça algeresa. Progressivament, Carles preferí pactar amb les oligarquies locals un cert abandonament de les qüestions internes a canvi de tranquil·litat interior i contribucions econòmiques a l'imperi. A la mort de Ferran II, els diputats aragonesos havien escrit a catalans i valencians per fer una ambaixada conjunta als Països Baixos. La raó, perquè l'ocàs porta necessitat que tots pensem en la bona unió o defensió del dit regne, regnes i principat per l'honor de la reial Casa d'Aragó. Ho encertaven. El 1516 i no abans sí que havia de començar una nova època. Moltes gràcies. Bueno, bona tarda. Renudem la sessió dedicada a la política exterior, després de la conferència que ens ha il·lustrat ja el professor Àngel Casals. Continuem ara amb la intervenció que no està en el programa, però que ja s'ha anunciat, que és la del professor Josep Maria Crucelles, que parlarà sobre les relacions diplomàtiques i eclesiàstiques entre los Borja i Fernando II. Endavant. Bueno, mi intervención en este congreso es un poco sobrevenida, pero... Aprovecho para dar las gracias a los organizadores. Digo, mi intervención es un poco sobrevenida, pero no veía cómo decirle que no al profesor Belenguer y aquí estamos con esta papeleta. Voy a hablar de un aspecto muy concreto de la política exterior, vamos a decir, de Fernando II. No voy a hablar de toda ella, no soy tampoco la persona indicada. Voy a hablar concretamente de la relación con los Borja, con la familia Borja y más concretamente con el Papa Alejandro VI. En términos generales, en mi intervención, voy a centrarme en dos de las tres etapas, vamos a decir, por las cuales pasarán las relaciones entre Rodrigo de Borja y Fernando II, vamos a decir, entre los años 70 del siglo XV y el final del pontificado, o el momento de la muerte del Papa en 1503. Más o menos, esas tres etapas, pues tendríamos una entre 1477, que es el año de la legación de Rodrigo de Borja en España, es un momento clave, que terminaría, vamos a decir, en 1492, con el ascenso al papado de Alejandro VI. Esa primera etapa es una etapa donde el meollo, digamos, de las relaciones es la política eclesiástica, la política eclesiástica de Fernando II, mezclada, por supuesto, con la política dinástica de los Borja y la construcción del Ducado de Gandía. En una segunda etapa, entre el 92 y el 98, que terminaría con el momento clave para estas relaciones entre los Borja y Fernando II, que es la secularización de César Borja y el giro de la política familiar hacia Francia. Esa segunda etapa está marcada, todavía continuarán y de manera intensa las cuestiones, vamos a decir, eclesiásticas en términos generales entre ambos, pero sobre todo ya son problemas, digamos, de diplomáticos, dinásticos, que tienen que ver sobre todo con la situación que se va a crear en Italia a partir de la primera intervención francesa de 1494. En 1498 lo que se produce verdaderamente es una ruptura entre los Borja y Fernando II y esto se nota claramente en las relaciones
digamos, que giran en torno a los asuntos eclesiásticos que prácticamente se interrumpen. Me referiré sobre todo a esas dos primeras etapas y como, bien, no me queda más remedio, me remonto al inicio de esa relación entre los Borja y la dinastía Trastámara. Se ha hablado, la rama catalana-aragonesa, por supuesto, se ha hablado ya de ellos aquí, que se remontan a quien fuera el artífice de la fortuna familiar de la familia Borja, Alfonso de Borja, eclesiástico, jurista, diplomático, que entra al servicio de Alfonso V de Aragón en los primeros años del reinado de Alfonso V. Alfonso de Borja es una criatura del magnánimo y, digamos, miembro de la clientela regia que progresivamente irá escalando posiciones dentro de esa clientela hasta alcanzar puestos muy, muy destacados, muy eminentes. A raíz del nombramiento como cardenal de Alfonso de Borja en 1444, la familia Borja cobra una cierta autonomía política. El perfil que tiene Alfonso, cardenal de Estado, que lo convertía en un servidor muy importante, vamos a decir, del rey de Aragón, no le impidió, sin embargo, comenzar a articular una clientela política propia a partir de la institución de las familiae cardinalicias. Después, una década más tarde, Alfonso de Borja se convierte en papa y en este momento, digamos, es propiamente el del nacimiento de un sistema clientelar plenamente autónomo que se basaba en el control de un volumen creciente de rentas eclesiásticas. El vínculo originario con la corona no se disolvió, pero fue convirtiéndose de manera progresiva en un motivo de enojo para ambas partes, que cada vez estaban más distanciadas en sus intereses y objetivos. Tras la muerte de Calixto III en 1458, el cardenal Rodrigo de Borja se convirtió en el reconstructor del partido familiar, del partido borgiano, de los catalanes de la curia romana, y durante los años 60 y 70 del siglo XV, los Borja y sus colaboradores en Roma actuaron de manera independiente respecto a una monarquía que durante el reinado de Juan II de Aragón se vio acosada por sus problemas internos en los que no voy a entrar. Por tanto, con el respaldo económico y humano de las instituciones eclesiásticas valencianas, que tenía bajo su directo control, y de la propia sociedad valenciana, en particular de unos grupos medios urbanos que aprovecharon con entusiasmo las oportunidades de ascenso social y económico que les proporcionaba la presencia de la familia en Roma, los Borja, digamos, utilizaron sus posiciones en la curia pontificia para acumular rentas y cargos eclesiásticos, sobre todo en los territorios de la Corona de Aragón, pero también en Castilla y en Italia. Cuando Rodrigo de Borja lleva a cabo su legación en España, entre 1472 y 1473, lo hace con todos los atributos ya de un príncipe de la Iglesia. El apoyo del cardenal a la causa isabelina, a la que aportaba la sanción pontificia del matrimonio con el heredero de Aragón, marcaba sin duda el inicio, digamos, que he dicho antes, de unas relaciones entre el futuro papa y los futuros reyes católicos, unas relaciones donde las afinidades políticas daban la mano a intereses familiares y clientelares, vamos a decir, de una naturaleza también un poco más económica o más propiamente económica. Al mismo tiempo, la consolidación de Rodrigo de Borja en Roma aceleró la absorción de rentas eclesiásticas por cuenta del sistema clientelar, del cual era la cabeza, y esto inevitablemente va a conducir a desencuentros con la corona, desencuentros con Juan II y también después con Fernando II. Puntualmente estos encuentros pueden desembocar en verdaderos conflictos, aunque nunca llegaron a ponerse en peligro, digamos, la colaboración final entre ambas partes, aunque sí irán, digamos, tejiendo un trasfondo de mutua desconfianza, porque al fin y al cabo en lo que tocaba a las instituciones eclesiásticas, los intereses del rey y de la familia Borja eran antagónicos.
De hecho, tanto Juan II como su heredero a partir de 1479 se vieron obligados a disputar a sus súbditos de la curia romana cada cargo, casi cada beneficio eclesiástico, grande o pequeño, a lo largo de negociaciones prolongadas, a menudo frustrantes, trabadas no solo con los dirigentes del clan Borja, sino también con los miembros secundarios o incluso insignificantes del grupo. A lo largo de los años 80, el principio de beneficio mutuo consolidó las relaciones entre la corona y los Borja, una política de dous des, como la definió en su día Miquel Batllori, que equiparaba las dos partes y las obligaba a redefinir sus objetivos particulares para adaptarlos a un acuerdo entre ambas que, en última instancia, era insoslayable. El rey necesitaba del concurso de Rodrigo de Borja y de los demás curiales del grupo borgiano para avanzar en la construcción de esa iglesia nacional reformada y sujeta a la autoridad de la monarquía, y por su parte los curiales no podían eludir en ningún caso la aprobación regia si pretendían recabar los beneficios que su posición les permitía ganar en Roma, si pretendían, digamos, transformarlos en oportunidades de promoción y de enriquecimiento en su país de origen. La creación del ducado borgiano de Gandía fue uno de los frutos más duraderos de esta relación. Su materialización formó parte de unas complejas relaciones que sobre política eclesiástica se llevaron a cabo durante la década de los 80, aunque no se resolvió definitivamente hasta los primeros años del reinado de Alejandro VI, dentro ya del difícil contexto político de la invasión francesa de Italia. El reverso, digamos, de esta política de beneficio mutuo, y ambas partes eran plenamente conscientes de ello, eran los esfuerzos que tanto el monarca como el cardenal, al mismo tiempo que se hacían concesiones el uno al otro, los esfuerzos que hacían para limitar o retrasar en lo posible la materialización efectiva de las ganancias que, alcanzadas por la otra parte en el proceso negociador. Algo que es comprensible, ya que los beneficios digamos, obtenidos por una de las partes, representaban pérdidas para la otra y también porque inevitablemente un triunfo incompleto o diferido de la otra parte incrementaba la necesidad que uno tenía de la colaboración y de la amistad del otro y suponía una carta valiosa en los retos, en los tratos, en las negociaciones interminables entre ambos. Solo una vez se juega, digamos, y lo hace Fernando II, la baza última de la negociación, que es romperla, que es cuando el cardenal Borja intenta hacerse nada menos que con el arzobispado de Sevilla, y aquí sí que cruza una línea roja, vamos a decir, que lleva a su hijo, a Pere Lluís, el primer duque borgiano de Gandía, en estos momentos está en la Corte Real, y lo lleva directamente a la cárcel, lo toma como rehén y apretará, digamos, al cardenal hasta que no le quede más remedio, y, digamos, animado incluso por el Papa Inocencio VIII, a renunciar a Sevilla y a otros beneficios que el rey quería que tener bajo su control para poder liberar a su hijo. Inmediatamente, por supuesto, Pere Lluís volvió a Roma como arma que lleva el diablo. Cuando vuelven las aguas a su cauce, la correspondencia entre el rey y el cardenal volvió a reanudarse en los términos acostumbrados de intercambio de favores, conscientes ambos de que habían estado al borde de una ruptura que no convenía a ninguna de las partes. En adelante, asumieron los conflictos de intereses en torno a la provisión de cargos eclesiásticos como parte inevitable de una relación necesaria y nunca más como una justificación para romper esas relaciones. Pero, en todo caso, las complicidades anteriores se atemperaron mucho, el tratamiento casi fraterno se tornó más formalista, los reproches del monarca nunca llegaron a desaparecer por completo de la correspondencia diplomática, que está plagada de denuncias, de advertencias acerca de las maniobras del vicecanciller y de sus familiares para apoderarse de cargos, de beneficios vacantes que no les corresponden. Por supuesto que el rey de Aragón no fue un partidario entusiasta de la candidatura del vicecanciller al papado, ni tampoco dio muestras de alegría exultante tras la elección. También es verdad que el segundo Papa Borja desde el primer momento se aplicó, vamos a decir, en reafirmar su independencia política respecto a la corona de Aragón.
Pero ambos sabían, a partir de 1492, y empieza una nueva época en sus relaciones, que a partir de entonces esas relaciones debían reorganizarse en un nivel superior, digamos, a la mera negociación de rentas eclesiásticas, y que debían incluir sus respectivos intereses políticos y dinásticos en el teatro internacional y particularmente en el escenario italiano. La elección de 1492 encontró a Fernando negociando el tratado con Carlos VIII de Francia, que le iba a devolver a la corona de Aragón los condados de Rosellón y de Cerdaña. Un acuerdo que indirectamente iba a causar serias dificultades al nuevo papa, porque aseguraba la neutralidad de los reyes hispánicos en vísperas de la intervención francesa en Italia. Sabedor de las obvias consecuencias del pacto, Fernando se convirtió entre finales de 1492, hasta principios de 1495 incluso, en el mayor campeón de la causa de la paz en el Mediterráneo occidental. El Tratado de Barcelona, que se firma en enero del 93, viene seguido de otros tratados de calado diferente con Génova, Saboya, Venecia, Túnez. El monarca incluso llegará a ordenar la desmovilización, el desmantelamiento de las flotillas corsarias catalanas, de la Bernat de Vilamarí, de la Francis de Pau, que eran en aquel momento su recurso naval más importante en la región. En la coyuntura diplomática, por tanto, que precedió de manera inmediata a la invasión de Italia, se retomaron las negociaciones tocantes al ducado de Gandía entre Fernando y el ahora papa Alejandro VI, negociaciones que habían quedado aparcadas tras la muerte del primogénito del papa, per Lluís de Borja, en el verano de 1488. Es difícil saber cómo a este hecho de retomar las negociaciones sobre Gandía le pudo afectar, digamos, el Tratado de Barcelona, las negociaciones con el rey de Francia, pero no cabe duda de que para este momento los reyes hispánicos, formalmente neutrales, vamos a decir, estaban comprometidos a ello por el Tratado de Barcelona, habían comenzado ya a tejer un plan para dificultar los proyectos italianos de Carlos VIII, y el primer requisito de este plan era estrechar complicidades políticas con el Papa. Y una forma de hacerlo fue precisamente organizar esa sustitución de un hijo por otro, y está ahí el viaje de Joan de Borja, del segundo hijo del Papa, a Barcelona y después a Valencia, su matrimonio con la hija de Enrique Enríquez, etcétera, etcétera. Algunos autores valoran la actitud del Papa en estos años, digamos, previos, dos momentos previos a la invasión francesa, como ambigua, cuando no abiertamente filofrancesa, considerando que en abril del 93 el Papa se adhirió a la alianza franco-milanesa, que haría posible la invasión francesa, y también es el momento en que casa a su hija Lucrecia con Giovanni Sforza. Unos hechos que, sin embargo, al mismo tiempo, quiero decir, que se está produciendo esto, el Papa tira adelante las negociaciones con el rey de Aragón. Es el momento de la embajada solemne de López de Haro, del verano de 1493, cuyo resultado diplomático más significativo fue ultimar la alianza entre los reyes españoles, el Papa Alejandro VI y el rey Ferrante de Nápoles. La transmisión, por tanto, del ducado de Gandía, la alianza matrimonial de los Borja con ambas dinastías aragonesas, la española y la napolitana, fueron parte decisiva de este acuerdo diplomático, como también las concesiones hechas por el Papa a las reiteradas peticiones de Fernando en asuntos tocantes a la concesión de cargos y beneficios eclesiásticos, a la reforma de las órdenes monásticas, incluso a parte de las bulas alejandrinas. A finales de 1493, por tanto, los artífices del Acuerdo de Roma podían mostrarse satisfechos de sus logros e intercambiar felicitaciones. Frente a los proyectos italianos del rey de Francia, los dos Fernandos, el de Aragón y el de Nápoles, habían levantado un muro de contención diplomática sólidamente asegurado por la monarquía española, que se convertía en fundamento de la estabilidad italiana.
a esta labor, Alejandro VI había hecho contribuciones importantes. Había intentado acercarse a Milán para conferir o para intentar dar a Ludovico Sforza un contexto de seguridad que le permitiera replantear su política filofrancesa. También se puede incluir aquí la negativa del Papa a anular el matrimonio del rey de Hungría con Beatriz de Nápoles, con la hija de Ferrante. Y por otro lado, está claro que Fernando II era el pilar, la figura más destacada de este acuerdo, de este partido de la paz que se forma en Roma en el verano del 93. Pero, digamos, la curia romana había sido el ámbito diplomático que había hecho posible ese acuerdo y el Papa el eje en torno al cual debía girar cualquier acuerdo de este tipo. Ambos, Fernando y Alejandro, apoyados en una complicidad política que había logrado superar todas las viejas rencillas, los intereses antagónicos, mediante negociaciones a veces alambicadas, pero finalmente fructíferas, se habían convertido en los verdaderos árbitros del equilibrio político italiano, en los restauradores de la paz de Lodi. Esto era un espejismo. La paz fernandina en Italia duró unos meses, ¿no? Muerto Ferrante de Nápoles a principios del año 94, el Papa tiene que decantarse abiertamente sobre la cuestión de la investidura del Reino de Nápoles, lo hace a favor de la dinastía aragonesa y de los pactos suscritos el verano anterior con los reyes españoles, y a partir de aquí la guerra solo necesita encontrar una justificación ad hoc, y esta justificación ad hoc, como ocurre siempre en este juego diplomático de la época, la proporcionan siempre los turcos. Carlos VIII utilizó a los turcos para justificar la invasión de Italia. El Papa utilizó a los turcos para reclamar la retirada del ejército francés. Y Fernando va también a utilizar a los turcos para justificar los preparativos militares para la guerra con Francia sin denunciar formalmente el Tratado de Barcelona. Los reyes españoles, sin embargo, consiguieron mantener durante bastante más tiempo que Alejandro, por lo menos unos meses más, que en esta coyuntura es tiempo, que Alejandro VI la neutralidad ante la amenaza francesa. De hecho, las relaciones solo se rompen definitivamente cuando la caída de Nápoles era una cuestión de días. Es entonces, cuando ya Fernando ve que la caída de Nápoles es inevitable, cuando activa la cláusula del Tratado de Barcelona que le exige defender al Papa por encima de cualquier otra consideración y, sobre todo, pone en juego ya sus propios derechos al trono napolitano. Por supuesto que la conquista de Nápoles terminó facilitando los esfuerzos diplomáticos hispanos por construir una alianza antifrancesa, no voy a insistir tampoco en esto. Lo que no se había podido conseguir, vamos a decir, antes de la ocupación del reino por Carlos VIII, sí que va a poderse hacer después, cuando quienes han facilitado esa ocupación se encuentran, digamos, ante la tesitura de que el francés ha venido no para estar un tiempo e irse, sino que pretende realmente quedarse. Es cuando se crea esa Liga Santa, en la que entrará Venecia, entrará dando un giro de opinión también ciertamente de saltimbanqui, el propio Ludovico Sforza. En definitiva, esto es lo que finalmente, ese esfuerzo diplomático del Papa y de Fernando II, el que finalmente fructifica y obliga a la retirada no de todo el ejército francés, parte se queda en Nápoles, pero sí de lo que es el grueso del ejército francés, que incluso dividido y en retirada sigue siendo un enemigo formidable. Las consecuencias de la invasión de Carlos VIII, sin embargo, van a ser ciertamente de profundas, van a tener un calado importante incluso en las relaciones, o sobre todo en las relaciones entre Fernando II y Alejandro VI. ¿Por qué? Pues porque de nuevo el azar interviene, muere Fernando II de Nápoles, y esto genera otro momento tenso entre el rey de Aragón y el Papa, que no está dispuesto a apartar la dinastía aragonesa de Nápoles y conferir el reino al rey de Aragón.
en este sentido, digamos, comienza una separación que se irá profundizando en los años siguientes. En este momento, el viejo principio de equilibrio de poderes que se había sancionado en la Paz de Lodi y que la diplomacia fernandina había hecho suyo, se volvía en contra del rey de Aragón. En ausencia de una amenaza inmediata del ejército francés, el momento de Fernando para hacerse con Nápoles aún no había llegado, y es en esta coyuntura en la cual el Papa, para volver a retomar los viejos hábitos de negociadores con el monarca de Aragón, que está ciertamente, digamos, enfadado por la situación que se ha producido respecto a Nápoles, es en esta coyuntura cuando les otorga a Isabel y a Fernando el famoso título de reyes católicos con el cual van a pasar, en fin, a la historiografía. Es verdad que la corona y la familia Borja habían discrepado a menudo en sus prioridades, pero a partir de este momento comienzan a distanciarse también sus intereses finales. Para Alejandro VI, que piensa en clave dinástica, la construcción del Principado Borgiano en Italia, una vez conseguido el Principado Borgiano de Valencia, el Ducado de Gandía, que inevitablemente está bajo, digamos, el control político de la monarquía de Fernando II, en Italia de lo que se trata es de construirlo o en el Reino de Nápoles o en el patrimonio de San Pedro, en los estados de la Iglesia. Esto es que es prioritario para la familia Borja, no lo es en absoluto para Fernando II, que está más bien preocupado por la cuestión de Nápoles. En 1497, la muerte del duque de Gandía, de Joan de Borja y del príncipe Juan, el heredero de los reyes católicos, abre sendos problemas dinásticos, tanto para el Papa como para el rey de Aragón. Para Fernando supuso en aquel momento preciso un problema menos perentorio, si se quiere, que para el Borja, aunque después la situación para el rey Fernando empeoraría bastante tras la muerte de su hija Isabel, tras la muerte de su nieto Miguel. Pero la solución de Alejandro VI es lo que realmente cambia todo el mundo de las relaciones entre la monarquía y los Borja. Pone en práctica una solución imaginativa y radical, un verdadero golpe de efecto. Es la secularización de César Borja, que va a transformarse de cardenal de la Iglesia en príncipe temporal, vamos a decir, sobre todo en condotiero, en jefe militar, lo que, insisto, cambiaría necesariamente las alianzas políticas del papado. Si la sucesión napolitana y el control pontificio de los estados de la Iglesia, digamos, constituyeron los motivos profundos del distanciamiento político entre Fernando II y Alejandro VI, insisto, fueron las extrañas consecuencias de la desaparición del duque de Gandía lo que hicieron ese distanciamiento irreparable. A partir de aquí, digo, las relaciones en política eclesiástica dan la impresión de que se diluyen, de que se rompe, digamos, una relación que había sido fundamental en los años anteriores. Es verdad que la alianza de los Borja con Francia, en los momentos finales del reinado de Carlos VIII y el principio del reinado de Luis XII, después tendrá que ser asumida por Fernando II, también porque los propios problemas, ¿no?, que tiene, vamos a decir, en torno a 1500, pensamos en la muerte del infante Miguel, en la rebelión de los musulmanes granadinos. Esto supone, ya lo ha explicado en su día el profesor Belenguer, un debilitamiento muy importante y una disminución fundamental, vamos a decir, de la capacidad política y militar de la monarquía hispánica en un momento clave en el cual se ha producido ya la invasión de Milán por las tropas francesas. Y ante esta situación, lo único que podrá hacer Fernando II es buscar alguna forma de contemporización, vamos a decir, que es el Tratado de Granada de 1500, que por lo menos le garantice alguna ganancia territorial en Nápoles. Y, de hecho, los años siguientes, hasta 1503, hasta las famosas victorias
del Gran Capitán y sobre todo la batalla del río Garellano, la posición de Fernando II va a ser ciertamente muy débil, insisto, no solo por sus problemas internos, sino por la propia posición en la que ha quedado dentro de esa nueva difícil coyuntura política italiana. Por su parte, los Borja están ya en otra cuestión. Los Borja, pensemos que en estos momentos la dirección del clan ya es bicéfala, se ha producido un relevo generacional. Alejandro VI sigue, por supuesto, siendo la cabeza del partido, pero el peso de César, el peso de César y de las ambiciones políticas de César y del liderazgo militar de César pesan cada vez más, digamos, dentro del clan borgiano. Los Borja están en estos momentos construyendo el principado borgiano en los estados pontificios, y es verdad que para esta operación, que es básicamente militar, la colaboración francesa era mucho más interesante que la colaboración aragonesa, que en estos momentos tiene poca o ninguna presencia en la región. Así están un poco las cosas, insisto, en este punto de fuerte distanciamiento ahora entre ambos, el rey y los Borja, cuando se produce el fallecimiento de Alejandro VI en 1503, y entonces ya verdaderamente César, alineado en estos momentos, digamos, en una posición que no puede ni volver a la obediencia del rey de Aragón, pero tampoco tiene ya el ascendiente con el rey de Francia que había tenido en los años anteriores, se verá en una situación ciertamente delicada, que será el principio de la desintegración del clan o de la familia o de la clientela política borgiana propiamente dicha. El final será, no entraré en detalles, pero la integración tanto de los elementos eclesiásticos del linaje, empezando por algunos cardenales destacados, como también de los elementos laicos, estos tendrán más problemas, pero su integración progresiva en el entorno político, en las clientelas políticas de Fernando II, insisto, a partir de 1503 y propiamente en la desaparición del clan Borja como protagonista, digamos, de la historia de las relaciones políticas italianas en el siglo XVI. Y nada más, espero no haberme pasado mucho del tiempo. Moltes gràcies, professor Cruselles, per aquesta exposició que ens ha donat tanta llum sobre aquest intrincat laberint de les relacions diplomàtiques i eclesiàstiques entre Ferran el Catòlic i els Borja. I a continuació... No se sent? Bé, a continuació, doncs, intervindrà el professor Enrico Balseriati de la Universitat Catòlica de Brescia per parlar sobre els darrers anys de Ferran II en la política internacional, 1504-1516. Moltes gràcies al professor Montagut, i antes d'empezar me gustaría también dar las gracias a los organizadores y en particular al profesor Belenguer y al Institut d'Estudis Catalán, como a mi maestro y amigo Jordi Buireu, por la invitación. Me disculpo si no voy a hablar en catalán, pero no soy el único hoy. Aquí se centrará principalmente el discurso sobre las cuestiones italianas introducidas ahora, aunque en las actas de la conferencia estarán discusiones adicionales sobre otras áreas como Navarra, Indias y África. Vale, el poderoso rey Trastámara que se presenta en el escenario ibérico en el 1504 es un soberano respetado y estimado por las comunidades de los reinos patrimoniales, no menos que por los príncipes europeos. Es, por un lado, como se sabe, el casi príncipe nuevo de Nicolás Maquiavelo y, por otro, el héroe épico y mesiánico de que ha hablado ayer Ignacio Fernández. Pero es, al mismo tiempo, un hombre próximo a la vejez, viduo de una esposa que había sido una verdadera cabeza de lobo política
afligido por la muerte de hijos y nietos, y sobre todo un rey que necesitaba mantener su propio poder, no tan solo en las nuevas tierras conquistadas como Nápoles o África, las ciudades de África y las Indias, pero también en casa, especialmente en Navarra y en aquella Castilla que después de la exaltación de la conquista de Granada no estaba nunca más dispuesta a apoyar al monarca como cuando al lado de él en el trono estaba sentada la querida reina Isabel. Para comprender con plenitud la política internacional de Fernando en los últimos años de su reinado, no podemos prescindir, por eso, ni de los acontecimientos que precedieron la muerte de Isabel, ni de las cuestiones internas de la península ibérica y de la familia real. Con respecto a esos últimos aspectos, la reina en sus últimas voluntades se había expresado de manera abierta en favor de su marido. Estaba consciente de que después de su muerte las fuerzas políticas castellanas y el yerno Felipe el Hermoso atentarían desacreditar y debilitar el poder de su esposo. Fernando, por otro lado, a lo largo de los decenios había demostrado a su esposa y al mundo de ser un político pragmático, capaz de conciliar la línea política aragonesa catalana con la castellana, aunque siguiendo en circunstancias seguramente no preveíbles, más la primera que la segunda. En virtud de la incondicionada razón de Estado, como ha dicho el profesor Belenguer, que siempre había acompañado la acción política de su esposo, según la moritura Isabel, el único soberano en grado de garantizar la continuidad de la política de los reyes, Trastámara, y la unidad de los reinos, era proprio Fernando, y no el ambicioso y filo francés Felipe, ni la hija Juana, afectada, como se sabe, por problemas psíquicos difícilmente gestionables. Pero eso, por eso la única solución posible, según una visión dinástica y política dejada a Isabel, fue de nombrar en el testamento, como se sabe, al marido Fernando como gobernador de Castilla. Fortalecido por el testamento de Isabel y después por el éxito de las Cortes de Toro, Fernando se aprestaba a infligir el golpe final a su yerno Felipe, intentando hacer firmar a su hija Juana un papel secreto, mediante el cual la legítima reina de Castilla se sometería a la voluntad paterna. El descubrimiento de la trampa por parte de las espías de Felipe frenó abruptamente la ascensión de Fernando en Castilla y hubo que considerar nuevas estrategias diplomáticas para no perder el control en la península ibérica y sobre todo en Nápoles. Sobre la ciudad italiana, conquistada definitivamente después de la batalla del Garigliano, no solo se cernía el peligro de una posible venganza de Francia y de Luis de Valois, muy próximo a Felipe el Hermoso, pero también la incertidumbre sobre el proceder del primer virrey, el gran capitán Gonzalo Fernández de Córdoba, y sobre la confiabilidad de los cuerpos privilegiados napolitanos. Amenazado por Felipe y por el apoyo que la nobleza local de Nápoles podía garantizarle como nuevo rey de Castilla, Fernando trabajó con el intento de frenar el poder de Habsburgo. Por eso tuvo que buscar un compromiso con el peor enemigo de la corona, o sea Luis de Valois, con el cual el rey Trastámara concluyó el segundo y determinante Tratado de Blois. El acuerdo procuró la decadencia del primer tratado, aprobado siempre en Blois un año antes, y preveía, en lugar del casamiento entre Carlos de Gand y Claudia, hija de Luis de Valois, aquella entre Fernando y una noble francesa, que al final fue germana. Alentado por la posibilidad de explotar la descendencia de Germana en Navarra, Fernando poco pudo, en todo caso, frente al fervor de Felipe el Hermoso per convertirse en rey de Castilla. Cuando el yerno, en efecto, lo alcanzó, el rey ya había tomado la decisión de marcharse hacia Nápoles. Fernando tuvo mayor conveniencia en este rato en centrarse en sus propios reinos patrimoniales y tomar las riendas del reino de Nápoles, en aquella que puede ser definida también como la fase más marcadamente aragonesa de su política exterior y internacional. Cuando ya la pérdida de Castilla pareció segura en la República de Génova, Fernando fue pero alcanzado por la noticia de la muerte de Felipe.
acontecimiento que en potencia amejoraba la situación del rey católico en la península ibérica. Decidido pero a encontrar a Gonzalo de Córdoba y a poner mano a las cuestiones napolitanas, Fernando de toda manera no miró hacia atrás y prosiguió su viaje hacia el reino de Nápoles, donde el rey tenía que demostrar la mejor eficacia del dominio de los Trastámaras respecto a aquel francés. La invasión de Carlos VIII en Italia había quebrado el frágil equilibrio italiano sancionado por la citada Paz de Lodi del 1454, concentrando en el suelo itálico la casi totalidad de los enfrentamientos internacionales. Ninguno de los estados regionales de la península, de otro lado, podría imponer su soberanía sobre los demás príncipes o estados italianos, sin considerar que los particularismos locales y las luchas de facciones, así como el creciente nepotismo en la Roma papal, favorecieron, sin embargo, la injerencia de las grandes monarquías europeas en el fragmentado contexto de Italia. En esa situación, la reconquista del reino de Nápoles por parte de la rama legítima de los Trastámaras constituyó, por supuesto, el hecho más importante en la primera fase de las guerras de Italia. La anexión del reino napolitano al subsistema imperial aragonés concluía un secular proceso de expansión territorial en el Mediterráneo occidental, gracias al cual habían sido de este tiempo anexas a la corona de Aragón, como se sabe, Sicilia y Sardegna. Islas determinantes por razones económicas como militares y comerciales, Sicilia y Sardegna eran pero bajo muchos profilos extrañas al contexto político de la Italia continental y lugares amenazados por piratas y guerra de Corsa, elementos estos que hacían frágiles los dominios de la corona de Aragón en el Mediterráneo, amenazado también por las incursiones turcas. La conquista de la Italia peninsular, por otro lado, arrojó de manera directa a Fernando el Católico y a la corona aragonesa en el medio de los asuntos italianos, el primero de los cuales, para el rey Trastámara, era sin embargo constituido por las delicadas relaciones con el pontífice, puesto que a este le competía la investidura oficial del reino de Nápoles, siendo este un feudo del Estado pontificio. Bajo ese perfil, Fernando II estaba preocupado también por el pasaje que se había producido en Roma, pasaje que cuando al valenciano Alejandro Borja había sucedido el belicoso Julio II de la Rovere, que habría hecho extirpar de las piedras a Fernando en los años siguientes en el nombramiento definitivo a rey de Nápoles. En un reino que era una encrucijada de culturas, lenguas y pueblos con entidades territoriales y administrativas diferenciadas y cuya capital era una ciudad enorme como Nápoles, Fernando tuvo que intervenir con la mayor cautela y prudencia posible, a empezar de la relación con el representante de la soberanía española, si se puede decir española, Gonzalo de Córdoba. De hecho, ya no confiaba de manera ciega en el virrey, así como pasaba en los días gloriosos de Granada o de la conquista militar de Nápoles, cuando todavía estaba viva la reina Isabel, sostenidora del noble andaluz. En el intento de dejarse atrás el rigor militar del gran capitán, Fernando II, y en eso siguió, sin embargo, la tradición diplomática aragonesa, se proponía más bien perseguir una política conciliadora. Antes que arreglar la difícil relación con el rey católico tuvo pero que enfrentarse con los representantes del reino de Nápoles. En el enero del 1507 hubo dos puntos políticos fundamentales. El primero fue que el Parlamento reconoció la soberanía de Fernando no en calidad de conquistador, como de hecho fue, sino como heredero legítimo de la pasada dinastía aragonesa. De esta manera, el rey se comprometió al respecto de las constituciones, de las pragmáticas y capítulos del reino de Nápoles, reconocidos y otorgados por sus predecesores trastámaras. Además, el rey católico aceptó el pedido de dejar al reino la discusión de todo tipo de causa legal,
una respuesta, digamos, obligada, que fue sobre todo táctica y permitió a Fernando mantener buenas relaciones con los privilegiados locales. Luego vino la hora del alejamiento de Gonzalo de Córdoba, salutado con los máximos honores por el pueblo y la mayoría de la nobleza napolitana. Si es verdad que en sus primeros años el reinado de Fernando se había revelado en sustancia de ocupación militar y autoritarismo monárquico, un modelo político potencialmente cercano a aquel del gran capitano, al mismo tiempo el rey Trastámara quería remoldear los aparatos políticos ya existentes y renovar su funcionalidad, y manteniendo alto el peso específico de Nápoles como capital urbana, equilibrada por el feudalismo provincial moldeado por los Anjou. Con colgar su política a la de su tío Alfonso y de Ferrante y alejándose de Gonzalo de Córdoba, el rey católico pues intentó restituir los bienes confiscados a la nobleza filofrancesa, con las anexas tierras y rentas en adición al Merum et Mixtum Imperium. Y al mismo tiempo fueron mantenidas y respetadas las instituciones y magistraduras de la capital. A pesar de sus intenciones, Fernando fue de toda manera siempre demasiado preocupado por el peligro de una reconquista francesa del reino para poner mano a un verdadero rearreglo orgánico de sus asuntos, con excepción de la formación del Consejo General, que fue el órgano de consulencia del virrey en Nápoles. Cuando sin particular entusiasmo por parte de la nobleza napoletana el rey salió de la ciudad partenopea, en el 1507, Fernando consideró haber reforzado su poder sobre el reino de Nápoles. Aunque unos nudos de las cuestiones de Italia todavía no estuvieron sueltos, Fernando volvió hacia Castilla para enfrentarse con una crisis política que podría destabilizar el entero sistema castellano-aragonés. La particular conjuntura politica interna al mismo tiempo permitió, como se sabe, así al rey de poner otra vez mano al proyecto norteafricano citado antes. Lo que contribuyó sin duda determinante a la renuncia final del rey a las empresas africanas fue proprio la situación italiana. Al momento de su salida de Nápoles, Fernando no podía definirse totalmente cierto de la situación interna del reino, ni podía excluir que el nuevo papa, el belicoso Julio II, estuviera nel punto di hacer estallare il frail territorio italiano. Il frente napolitano, aunque mostrava signos preoccupantes a nivel social, che se concentraron nel fracasso dell'intento di introducir la Inquisición española. E pareció nel punto di normalizzarsi, debido sobre todo alla sostituzione del virrey. Con la entrata in escena nel 7 di Juan II de Aragón, conde de Ribagorza, el rey católico creyó en efecto de haber puesto la base de una transformación del viejo reino feudal en un estado, digamos, moderno. De Juan, el rey se esperaba sin duda lealtad política, aunque este contara con empresas de menor importancia bajo el perfil militar de aquellas del gran capitán. El conde de Ribagorza, pero, no se demostró el hombre más apto para los intentos de Fernando de crear una verdadera corte en Nápoles, rodeada por un eficaz aparato administrativo y por el consenso de la nobleza. Por lo que concierne las intenciones de Julio II, todos en Europa sabían que el pontífice ya estaba listo para mover guerra a Venecia y quitar a la República las tierras de Romaña y fortalecer su soberanía sobre esas ciudades y tierras que, según él, Julio II, la Serenísima había usurpado a Roma en los decenios antecedentes. Julio II no era el solo príncipe de Europa quien deseara una reducción o hasta una destrucción de la potencia veneciana en Italia. La expansión de Venecia en la tierra firme se había concretado, por otro lado, tan solo en tiempos cercanos, con la mayoría de las potencias italianas y exteriores muy arrabiadas. Ahora no solamente el Papa, sino también Maximiliano de Austria, Luis de Valois
el rey católico se demostraron dispuestos a reactivar los acuerdos de Blois del 1504 con el fin de borrar la potencia de Venecia del suelo itálico. Los suscriptores se propusieron en realidad de apagar la codicia de Venecia, la cual representaba un factor de división entre los estados de la cristianidad. El plan preveía primero de quitar a Venecia su función antiturca y luego una verdadera división de los territorios venecianos entre los partícipes. La Liga, suscrita en principio sin el placet del pontífice, se aprestaba a destruir los dominios de la Serenísima República, pero también a mudar el equilibrio político internacional en favor de Francia. Maximiliano de Austria, con el cual el rey católico siempre tuvo que buscar una mediación diplomática, por supuesto no poseía el pragmatismo y la fineza política de Fernando, el cual siempre supo emplear bien sus armas con el emperador a lo largo de los años. Siempre diferente había sido el discurso relativo a los demás protagonistas de aquella estación que vía a Italia en el medio de los enfrentamientos europeos. Con el papado, el rey Trastámara persiguió siempre una política conciliadora, aunque no fácil, no solo por el respeto debido al príncipe de la Iglesia, sino también por razones prácticas, como la investidura oficial por parte del Santo Padre a rey de Nápoles. Opuestas eran las relaciones entre Francia y España. Aunque prefería ser el menor recurso posible a las armas, el rey católico tenía por cierto que los vecinos pirenaicos constituían una amenaza constante, sobre todo militar, para los reinos aragoneses. Y ahora, después que Francia se había adoperado de Milán y amenazaba convertirse en dueña de toda Lombardía, la región más rica y productiva del norte de Italia junto al Veneto, las preocupaciones de Fernando no podían no incrementarse. Cuando después de la batalla de Añadello las grandes ciudades venecianas vinieron en poder de los ejércitos de Francia e Imperio, Julio II y el rey católico se enteraron del riesgo, ya demasiado concreto, de una preeminencia francesa en Italia, con grave menoscabo para los intereses seculares de la Iglesia y de la Corona. Por eso, el pontífice pidió la promoción contra Francia de la Liga Santa, a la cual se asoció también el rey Trastámara, siempre convencido de apoyar al papado, pero sobretodo de oponerse alla preeminencia de Luis de Valois en el suelo italico. Al mismo tiempo, Fernando el Católico había advertido una vez más la necesidad de estar rodeado por hombres de confianza, procedentes, en muchos casos, de sus reinos patrimoniales. Y este es el caso de Valencia y Cataluña, territorios de los cuales vino la alta nobleza de la cual Fernando se sirvió con eficacia, pero no sin tensiones, en varias ocasiones después de la muerte de Isabel. En el medio de las guerras de Italia, por ejemplo, el rey Trastámara había llamado a Nápoles como virrey el noble catalano Ramón Folc de Cardona, hombre de armas experto, que en precedencia había participado en la conquista del reino de Nápoles y en las empresas norteafricanas si había distinguido como militar y también como diplomático in Cataluña e nel virreinato de Sicilia. Al principio del suo mandato, Ramón de Cardona, hombre abile y prudente, había manejado con gran sabiduría diplomática los tumultos consiguientes all'intento de introducir en Nápoles la Inquisición española, acto con el cual el rey católico había tomado el pulso a sus súbditos italianos. Gracias a su actuación política finalizada a la instauración de un diálogo fructuoso con la sociedad napolitana, no menos que a su capacidad de proponerse como eficaz intermediario en Italia en nombre del rey católico, Cardona se ganó el respeto de Fernando, che stava intentando conducire il regno di Napoli in una nuova e più moderna fase politica. Con il appoggio de sus hombres más confiables, a más de Cardona, recordemos aquí el embajador de Fernando en Roma, Jerónimo Vicky Valterra, el famoso diplomático valenciano
experto en arte y mecenas, se dice mecenas, sí. El rey Trastámara, pagando el precio de su ingreso en la Liga Santa, obtuvo importantes resultados políticos. Por un lado, fue en fin oficialmente nombrado rey de Nápoles por Julio II, y por otro asistió a la promoción en calidad de capitán de la Liga Antifrancesa de Ramón de Cardona, hecho que fortaleció la posición del reino de Nápoles en el panorama político y militar peninsular. En el campo de batalla, el virrey se demostró sin duda menos hábil respecto a lo que había demostrado en el campo diplomático en Nápoles, y la derrota del ejército de la Liga en el 1512 en Ravenna puso en duda sus capacidades de comandante. En Ravenna el ejército francés fue superior, esto es seguro, gracias también al conductor Gastón de Foix, hermano de Germana, el cual pero en esa ocasión perdió su vida. Con Ravenna una batalla había sido perdida, pero no la guerra. El ejército de la Liga, siempre encabezado por Ramón de Cardona, ganó terreno contra los franceses y unas importantes conquistas, como la de las ciudades de Bérgamo y Brescia en el mismo 1512, desacobardaron los aliados hispano-imperiales. A la cabeza de estas dos grandes ciudades de Lombardía fue puesto en calidad de lugarteniente el noble Luis Sicard y de Requesens, una vez más un noble catalán y un hombre de confianza de Cardona y del rey. Aunque en Bérgamo y Brescia no faltaron voces abiertas en contra del gobierno español, la actuación política de Luis Sicard, come la de Cardona in Nápoles, estuvo caracterizzata por un fructuoso dialogo con la noblesa y por el sustancial respeto de las instituciones locales, que fueron también parcialmente reformadas, como en el caso del Consejo de la Ciudad de Brescia, donde Icard incluso intentó, pero sin éxito, de poner mano a las leyes ciudadanas. En el año siguiente, Fernando el Católico podía afirmar de haber conseguido la mayoría de sus objetivos en el escenario internacional, con establecer o fortalecer su poder en Italia, en el norte de África, en Navarra y también en las Indias. La de mantener el equilibrio en áreas tan diferentes no era, por supuesto, una tarea simple, y las perspectivas dinásticas no aplacaban al poderoso soberano. Y vuelvo a hablar de otro, porque sabemos todos las cuestiones de Carlos I. En los últimos años de su reinado, Fernando estaba perdiendo la salud física, pero no la habilidad política. Sabía, pues, que muchas de sus conquistas en el campo de batalla y también en el campo diplomático, podían fácilmente desaparecer con cualquier cambio de circunstancias, especialmente en Italia. En la península los eventos parecieron favorables a él, por lo menos en las fases iniciales. La batalla de Ravenna se reveló muy pronto una victoria pírrica para Francia, cuyas tropas no pudieron evitar que Milán se reinstaurara el dominio de los Sforza. Ni fue suficiente al rey francés rubricar un pacto de agresión con Venecia contra la Liga Santa, porque luego los venecianos fueron duramente derrotados en Vicenza y los franceses en Novara. Ulteriores y graves preocupaciones procedían para Fernando, como al mismo tiempo para Maximiliano de Austria, del acuerdo firmado en París entre Francisco I y Carlos de Austria. En esa situación tan dificultosa, en la cual la vis política de Fernando parecía ahora muy próxima a desvanecer, el viejo monarca aragonés no tuvo otra posibilidad que restablecer la alianza occidental, recibiendo el apoyo de Inglaterra, de Maximiliano y del nieto Carlos de Gandhi. Con esa finalidad, el rey católico aceptó mudar sus últimas voluntades, levantadas en Burgos, las cuales disponían una regencia del nieto Fernando en Castilla e in Aragón. La derrota de Marignano y las conseguencias que esa pudo provocar sobre el destino del trono de Nápoles convencieron a Fernando el Católico a poner a parte cualquiera preferencia hacia su homónimo nieto y aceptar las instancias del institutor de Carlos, Adriano de Utrecht.
El rei Trastámara però non consiguió rubricar personalmente un acuerdo diplomatico con Francisco I, aunque antes de morir, en el enero del 1516, en Madrid Alejo, había logrado modificar su testamento y revolver de manera definitiva la delicada situación sucesoria española, siempre con el objetivo del bien de sus reinos patrimoniales. Siete meses después de la muerte de Fernando, en Noyon, le tocó al nieto Carlos I fijar la situación de Italia con Francisco I, con un norte francés y un sur español, preludio de una partición de la tierra firme veneciana que al final no se concretaría. En conclusión, puente entre el mundo medieval y aquel moderno, más que personificación perfecta del Estado moderno, Fernando el Católico representa sin duda la cumbre de una cultura política internacional arraigada no en un pensamiento humanístico o utópico, sino en la tradición política de la Corona de Aragón, el paraíso, digamos, del rey Trastámara. Muchas profundizaciones quedan posibles sobre su política internacional. No solamente nuevas búsquedas de documentos podrían llevar a importantes resultados, sino también, y esta es una opinión personal, análisis de historias municipales, crónicas, memoriales familiares y correspondencias privadas, a menudo ignoradas en favor de dos fuentes abusadas en Italia como en el resto del mundo, o sea, Guicciardini y Maquiavelo, abusadas. Del inmenso patrimonio narrativo, todavía no editado, podrían así salir a la luz nuevos elementos a completación del retrato de un hombre que marcó indeleblemente su época. Gracias y perdonáis por la pronuncia castellana. Moltes gràcies, professor Balseriati, per aquesta exposició de l'acció de Ferran el Catòlic en els afers d'Itàlia a través d'aquesta metodologia que ha dit amb finesa i amb pragmatisme per construir un sistema imperial o consolidar-lo de la Corona d'Aragó. Bé, i ara cridem amb el professor Ernest Balanguer, el director del Congrés. Què? Després, quan pugis tu, ara tu tens i després hi ha el debat amb tu inclòs. No? Doncs fem el debat ara. Val. Doncs aleshores, a sobre, si ve el professor Àngels Casals. Doncs obrim un torn de 15 minuts, no?, per fer un debat sobre aquest bloc dedicat a la política exterior de Ferran el Catòlic. A veure, ara. Bueno, bones tardes a tots. Bé, va, en els que vulgui parlar, però especialment en el doctor Casals, respectuosament. Tres comentaris, no tres preguntes, sinó comentaris. Home, jo no... Penso que la primera cita que ha fet del professor Valdeón, home, el professor Valdeón diu el que diu. I Ventura, el més discutible que diu és quan parla de la firma del compromís de cas. Però no, realment, allò no és una firma. El resto, allò m'ho pareix bastant, bastant evident. És a dir, que les Trastàmeres van ser un paper cabdal en aquell moment. I això podem veure si és bo o si és dolent. Però el que va ser cabdal, per això està molt clar. I també que la figura de Ferran el Catòlic, singularment a Catalunya, després d'aquell procés, sí que és un motor de dinàmic. Entre altres coses, perquè se venia una guerra civil i hi ha que reestablir els ponts en la població. I sense cap dubte que té un dinamisme també perquè els trets cometes autoritaris de nova dinastia imposen aquest protagonisme. I en darrer terme, en relació a la política nord-africana, des que hem parlat, hi ha un element que hem de tenir molt en compte en la política nord-africana, que és que el paper
d'Argèlia a principi del regnat de Felip II no és el mateix que tindrà en el final argelians del regnat. I les seves relacions i la seva modernització militar en relació amb Turquia no és el mateix. I, per tant, aquest paper canviant dels argelians a la Mediterrània fa que la política també sigui distinta, com una prova la derrota de Herba de 1510, que és un escenari molt distint de l'ocupació de l'ocupació de Melilla, de l'ocupació de Trípoli, de l'ocupació d'Oran. Són escenaris molt distints. I, en darrer terme, hi ha una modificació substancial entre la política de Ferran i de Carles. Home, el que és evident és que una part de la política de Carles és fruit de la política de Ferran, inclòs l'ocupació de Milà. L'ocupació de Milà és fruit de la pugna d'Itàlia perquè no se pot, des de l'òptica de Ferran el Catòlic, consentir que l'enemic prengui Milà perquè té dues vessants. U, l'entrada a Itàlia, i B, si Espanya controla Milà, pot dur a terme una maniobra de distracció militar en qualsevol moment en què França intenti, com va intentar, per exemple, durant les comunitats, actuar a la part de Navarra, actuar en relació a la recentment resolta qüestió dels comtats, que avui poden considerar que és una solució definitiva, però en aquell moment no tenia per què tenir aquesta visió. Per tot això, moltes gràcies per la vostra intervenció, que m'ha parecut molt laudable i de qual pren nota. Molt bé, qui contesta? Comences tu i després... A veure, jo, lo de la cita amb Valdeón... Jo també hi penso igual. Vale, gràcies. Va, sobre la cita amb Valdeón, jo el que volia explicar era que hi ha una... i no és ni bon ni dolent, és a dir, al final... Els historiadors són fills del seu temps també, i un historiador no només és algú que explica històries, és algú que ajuda a explicar el seu present a partir de com veu el passat. Llavors, el que jo pretenia explicar, i per això lligava a fer aquest vincle entre Valdeón i Vicenç Valdeón, si fem per ordre cronològic, és que al llarg del segle XX, especialment fins als anys 90, si hem de pensar en el treball de Hensel sobre el mite de l'absolutisme, hi ha una visió estatista de l'evolució històrica. Una evolució estatista en la qual el que fa és es col·loca com a protagonista de la història, allò, o com a motor de la història, la construcció de l'estat modern. Construcció de l'estat modern que es fa derivar de la presència d'unes dinasties que, diguem-ho així, vertebren entorn d'elles aquesta construcció de l'estat i que llavors portarà també, i això s'ha estudiat bastant pel cas francès, a la identificació de l'Estat amb la nació en el segle XVI, en el cas dels Valois. Llavors, el que fa Valdeón, i no és l'únic historiador que ho fa, ja ho he dit, això es podria rastrejar també en Suárez Fernández, es podria rastrejar en Bernal, és aquesta identificació entre allò, dinastia, Estat i nació. I, a més a més, donant-li aquest caràcter irreversible que el 1412 no tenia allò, on no es podia ni de lluny profetitza la meva idea sobre el tema. Lligat a això, és evident que allò, Ferran II té influència sobre la política i sobre la seva etapa, si no estaríem aquí reunits. El que jo dic és que possiblement faríem bé en canviar la lent i posar el punt d'observació no tant o no només en les dinàmiques reials, sinó fixar-nos en les dinàmiques territorials. Perquè l'existència de correlacions de forces, de contradiccions internes, d'evolucions i dinàmiques que estan fixades i les quals el rei pot influir més o menys en funció de la correlació de forces que parlàvem, o sigui, ara mateix s'acaba d'esmentar que a Nàpols no va ser possible introduir la Inquisició espanyola, tot i que es va intentar, demostra això, que allò... El rei no actua sobre una cera blana, ni en el cas de Catalunya ni en cap altre. No, però per tant, és el rei un motor? Sí. És el rei el motor? No. Aquesta és
Lògicament, no, clar. No, és que Nàpols no cau en mans de Rassol fins que era capital del 30 de sempre 1603. Era capital està fins 1606. Per tant, Ferran segon no té cap poder pràcticament en Nàpols i se'n té que construir. No és Catalunya. No és una Catalunya que ha perdut la guerra probablement entre 1462 i 1462. Tinc la comparació legal. En quant a la Inquisició, òbviament la Inquisició napolitana de totes les classes socials, totes, des de la noblesa a la classe popular en contra de l'Inquisició. Quan logra treure la Inquisició, ràpidament les classes socials tornen a dispersar-se. I Aragó i Catalunya, qui tenia la Inquisició en contra? Què passa amb el primer inquisidor aragonès? El Pedro Arbués, allò, el maten. És clar, més en contra que això. És que no el mateix. Bueno, no... Nàpolis no me pots comparar d'Aragó. No, jo el que dic és que en funció de les dinàmiques internes les coses van d'una manera o van d'una altra al marge de la voluntat reial. Però has de pensar que Nàpols, Ferran II, no és rei de Nàpols. Sòlid fins que Lluís II no el confirma com a tal. Sí. Per tant, no té la mateixa força. I el confirma just després de la Inquisició. És així? Sí. Bueno, pues estem d'acord. No sé si decir sí o no, porque... Vale. Soy perfectamente de acuerdo. La conquista de Milán es la continuación de una política que fue empezada con Fernando. Claro, esto los historiadores de Milán nunca lo dicen, pero es verdadero. Ahora sí, ahora sí. Ahora sí. No, vale. Sí. Y sobre la Inquisición... Sí, casi o no casi, no sé què dir. Bé, alguna altra pregunta? Hi ha al fons, sisplau. El professor Marcos. Bueno, continuant a la conversa, el diàleg, o la controvèrsia, entorn a... si reversible o no reversible, jo crec que efectivament aquesta paraula d'irreversible és poder, una dinàmica irreversible, és la que poder, des d'un punt de vista històric més aprofundit, és la més discutible, perquè en el camp de la història és irreversible en el sentit que és un fet que s'ha produït, però que no necessàriament determina el futur. No? I en aquest sentit, clar, aquesta lectura teleològica sigui en funció de la construcció de l'Estat, sigui en funció de la construcció de Catalunya, dels països catalans, o sigui la que sigui, efectivament és una lectura reduccionista. No? Però jo voldria introduir precisament el mateix sentit de que més enllà de les intencions de la dinastia compten uns factors objectius més amplis, una altra diguem-ne, constatació, un altre element, i és este. Efectivament, jo crec que és un puente claríssim, se ha subratllat, jo lo subscribo, l'època de Fernando II, entre una època en què la gran història gira en torno al Mediterrani i una època en la que se va viendo que la gran història va girar ja en gran medida fuera del Mediterrani. No? Y en este sentido, y que también, claro, por eso los pequeños estados mediterráneos, la Kleinstaaterei, que decía Ranke, pues queda un poco en dificultades frente a unos estados que cada vez más buscan y quieren tener una proyección atlántica mundial. Y en este sentido, un elemento que parece importante, aunque ciertamente unos decenios más allá de la muerte de Ferran el Católico, es ya... las constataciones que hace Bodin en su método para un fácil conocimiento de la historia en el análisis de los presuntos imperios. ¿No? Claro, habla él del imperio germánico y dice, bueno, el sacro imperio romano-germánico en el fondo tiene una virtualidad muy reducida. ¿No? ¿Quiénes son los verdaderos imperios ahora? Son el imperio que podemos llamar español, hispánico, como queramos, y es el imperio turco. ¿Eh? El imperio turco, que ciertamente no tiene esa dimensión atlántica, pero es un imperio de gran alcance. Y precisamente la selección que hace Bodin de los historiadores, que es interesante, porque él dice en realidad los historiadores
de los españoles. En otra traducción, en cambio, en latín, está queda más claro la pluralidad, ¿no? Luego en la traducción se hace de España. Por tanto, hay un reduccionismo también ahí. Pero bueno, aquel que le interesa, los historiadores justamente, que son los geohistoriadores, los que hablan de esa proyección, americana en gran parte, ¿no? Y yo creo que sin referirse a esos, en ese momento, sumamente incipientes, digamos, vectores, quizá queda un tanto incompleta la visión que podríamos llamar de larga durada de la función de, o el peso de Ferran el Catòlic. Nada más, esta es la... Bien, sí. Algú més vol intervenir, perquè ja serien les últimes intervencions? Una, i ningú més? Doncs pues aquí, sisplau. I amb això ja tancaríem el debat i passaríem a la intervenció del professor Balanguer, el director del... Bé, dues preguntes. Una pel senyor Maria Crusellas i l'altra pel senyor Enrico. Vostè ha parlat dels pactes, de la relació forta entre els Borgia i Ferran II. Llavors m'ha estranyat una mica de que una de les coses, perdoneu, més importants que es van fer a efecte doncs, de Catalunya o de l'estat espanyol era el tema del pacte del descobriment d'Amèrica i després de l'atribució o no de a veure qui es quedava a Amèrica, no? Perquè això depenia en últim terme del papat. A veure què sap sobre aquest tema i per què es va fer, com es va acabar. I en quant a vostè, em referia a veure si des d'Itàlia, com es veu, perquè esclar, es veu reina d'Espanya, un govern espanyol, tal que qual, o bé s'hauria de veure ben bé com de la corona catalana-aragonesa o de la corona aragonesa. O sigui, a veure, o sigui, aquest doble llenguatge que fins ara doncs, sempre se'ns ha dit espanyol, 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 a veure si és així, ho veieu així, o bé heu de rectificar una miqueta i dir que és el de la corona d'Aragó, o com ho veieu? A ver, por la parte que me toca. Las negociaciones o la intervención de Alejandro VI en la cuestión de las llamadas bulas alejandrinas es una, vamos a decir, entra dentro, y he hecho una mención rápida a ello, de los toma y daca, el do ut des de Miquel Batllori, el bueno, pues haz esto, yo lo haré lo otro. Quiero decir, el Papa no tiene mayor interés en la cuestión de la navegación atlántica. Él interviene en un momento en el que tiene muy buenas relaciones, es decir, esta relación, digamos, con altibajos que lleva con el rey de Aragón, interviene en esta cuestión diplomática, que es un asunto entre el rey de Portugal y los reyes de Castilla, vamos, de Castilla y de Aragón. Es una cuestión, vamos a decir, una intervención instrumental. Los Borja no toman parte en esto. No sé si me explico. Bueno, pues en estos momentos a Fernando y a Isabel les interesa hacer ese pacto y se remiten a la legitimidad de una decisión papal, bueno, porque bueno, es parte, digamos, del juego diplomático, pero digamos, no es un asunto, no es así, no es como otros asuntos que son verdaderamente importantes para los Borja, quiero decir, ¿eh? No quiero decir que esto no sea importante para, sobre todo para Isabel y para la expansión marítima castellana, pero para los Borja la cuestión de América no tiene mayor interés. Es un asunto que les pilla muy, muy, muy lejos. Cumplen, digamos, el papel que Ferrando quiere que cumpla en ese momento y, bueno, ya le pedirán otras cosas a cambio. Sí, sobre esa pregunta creo que el profesor Belenguer en la próxima intervención explicará en una manera mejor de la media la cuestión, pero un ejemplo es el de las ciudades lombardas. En el 1512 van a escribir al emperador
al virrey de Nápoles y al rey de Aragón la misma letra, porque no se sabe quién es, qui tienes la soberanía de las ciudades. Saben bien quién es el rey, el virrey de Nápoles, el rey de Aragón y el emperador. Claro, estos son cuerpos privilegiados de una ciudad grande, de ciudades grandes e importantes como Brescia y Bérgamo, ciudades de 50.000 habitantes. No, no sé, en otros contextos, creo que el profesor Belenguer explicará mejor. Molt bé, pues, en aquest moment doncs, s'aixeca la taula, no? I per al professor Belenguer, cridem que pugui intervenir. Porta una mica d'aigua, si vols. Sí. Perquè la Marta l'ha anat a buscar. Perquè no havia entès això. Sí. Ara. I ara? Sí. Bé, inicialment la fórmula era aquesta. Després, en el programa que tenen vostès, l'imprès, veuran que jo estava dins del debat, però era per una raó, perquè tenia un forat en la política exterior i jo havia posat que també parlaria d'assumptes exteriors. El forat en la política exterior me l'ha cobert Josep Maria Cruselles, parlant dels anys 90 i que lligava perfectament en Balseriat. Per tant, és el motiu per el qual s'ha produït la tornada, diguem-ne, al primer moment. Dit això, i pràcticament no he fet al·lusió, i és ara, perquè estava preocupat, a l'Institut d'Estudis Catalans, a tots vostès, els ponents, per haver fet aquest congrés sobre Ferran II i la Corona d'Aragó. Dic que l'Institut d'Estudis Catalans en primer lloc, i aquí està el vicepresident de l'àrea històrica arqueològica, el doctor Balcells, tinc aquí. Vull subratllar també, i en l'Institut d'Estudis Catalans només he vist un petit defecte, pot ser aquí darrere la contracoberta, tenia que haver estat més sobresortit de la resta de col·laboradors. Normalment així se fa en els congressos, és a dir, si realment és l'Institut d'Estudis Catalans el que, d'alguna forma, convoca això, i el doctor Balcells recordarà que això se va passar en una reunió fa any i pico, i és l'Institut d'Estudis Catalans, aquesta unitat de tots, jo diria que no és absolutament correcta, sinó que hauria de ser amb la col·laboració de. Bé, això és simplement un defecte que jo tampoc el vas veure, fins i tot el vas veure ja imprès per un motiu. Anem per parts. Jo he fet la programació del Congrés, res més. Vull dir, aquí també s'ha d'elogiar a la persona que més ha volgut fer aquest Congrés des del primer moment, que és el doctor Antoni Simón, que està al final d'aquesta aula, i que s'està amagant, però que sé que hi és. I que, a més, el doctor Antoni Simón tenia una idea claríssima de que aquest congrés s'havia de fer aquí. Tenim present, com vas dir el dimecres per la tarda, que possiblement siga el millor congrés que s'ha fet en tot l'estat. Ja ho vas dir i no me vaig a repetir. Algú dels que hi és aquí ja ho va oir. És a dir, no han hagut pràcticament congressos en tot l'estat, tret el de Salamanca, potser, i només d'un dia, de quatre, o tenen la Fundació d'Història Moderna d'Espanya, i parem de comptar, i l'exposició del 2015, ja no ha hagut més. Per tant, diria que el més
coherent, el més concentrat de tots, està aquí, perquè de la Fundació d'Història Moderna pues hi ha un ponent que parla, Gregorio Colás concretament, de Fernando II i la corona d'Aragó, en una ponència. Aquí hi ha 21. M'explico. Per tant, en aquest sentit, diria que ha estat el millor, i el millor no per tirar-se flors, com vas dir, no, és que no han hagut millors. És aquesta la realitat, perquè clar que s'haguem pogut fer millors. Ahir va comentar, no sé si encara hi és o no, el professor Esteban Sarasa, que jo li havia demanat massa per parlar d'Aragó, Catalunya i València sobre la noblesa. Sí, clar, però és que no se pot multiplicar més. I per contra, la professora Eva Serra, doncs resulta que d'alguna manera sí ha mostrat que en una ponència se podia parlar de l'escorx en Aragó, Catalunya i València. Per tant, en aquest sentit, no crec que siga tant una patinada meva com el fet de no haver volgut apretar, en síntesi, les peticions. Jo he parlat del doctor Balcells, del doctor Antoni Simón, del doctor Àngel Casals, que ha estat molt a la guaita de les qüestions administratives, aquí porta secretari, però ell ha tingut que mirar per a on entren o surten o què passa en els diners, bastant. I vull parlar també de la secretària de l'àrea històrica arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans, que és Marta Ejarque. I no perquè siga el personal administratiu hem de menysplear-lo. No, no, al contrari. Ella obté diners del mateix Institut d'Estudis Catalans perquè sobre ella passen determinades comptabilitats i en més d'una ocasió va veure que determinats diners fugien de la nostra àrea i avisar ràpidament. Per tant, també vull assenyalar-la perquè a cada un el que es mereix en aquest sentit. Dit això, ja entro en la... És veritat, puc dir, és mils d'euros que va obtenir gràcies a això. Dit això, ja passo ràpidament perquè això dona com una cloenda del Congrés i parem de comptar. Per tant, vull intentar anar el més ràpid possible i segurament saltaré coses que ja tenia, que no llegiré. Per exemple, jo volia dir que el Congrés m'ha semblat, les vegades que jo he estat, els matins no, m'han dit, per exemple, que el matí d'ahir va ser molt bo, el professor Dantí, i és aquí, i m'ho podria confirmar, i també que el matí del dimecres, per altres camins o vies, també m'han dit que era bo. Per tant, si és així, pues gràcies, no?, en aquest sentit. Bé, jo crec que l'única cosa que s'ha dit molt, però molt, pràcticament en quasi totes les ponències, ha aparegut la figura del rei i concretament en el cas de el senyor, un momentet, Balseriati m'ha parlat de pragmatisme i finesa, referint-se a Ferran II, que tenia... Sí, és que, bueno, pues mire, son mis palabras porque voy a hablar yo de esto, justamente. O sea, referirse, porque además, cuidado, Ferran II tenía un enemigo también, no Maximilià I, que es un bobalicón, una mica era tonto. No. Me estoy refiriendo a Lluís XII de França. Aquest era una altra cosa. Enfrontar-se a Lluís XII de França, que era un gegant, ja no ell com a persona, sinó el regne, en comparació als que tenia Ferran II, òbviament França tenia més força en demografia, en economia, en exèrcit i en més coses. Un exèrcit massa feudal, aquí està el tema. Que el gran capità va saber enfrontar-se a aquest exèrcit massa feudal en cavallers a la gineta i en unes tropes molt més lleugeres, en els conflictes italians que van durar no només els anys 90, sinó més enllà fins i tot de la conquesta de Nàpoles, la cosa continua, com ha dit vostè, concretament. Bé, aleshores, miri, no sabia que ho havia tret de mi, però en fi, jo volia parlar només de la tradició cronística i bibliogràfica que té Ferran II al llarg dels segles, això ja ho escric jo i per tant aniré ràpid, i com era el rei
almenys políticament parlant. Només són aquestes dues coses. I ja contestaré una pregunta que han fet ahir del concepte de des de fora com se veia els territoris del Reino d'Aragó, que des d'aquí això del Reino d'Aragó tampoc agrada, perquè és Aragó, no sé si m'explico, no és el comtat de Barcelona. I dic el comtat de Barcelona, ja veuran per què. Perquè així se ho diuen, eh? Bé, en aquest sentit, mirin, Ferran II va ser un rei que va tenir pràcticament els elogis de tots els cronistes, fins i tot els castellans, per exemple, Hernando del Pulgar, que clar, Isabel era Isabel i per tant era la seva reina, però del Pulgar destaca i descriu físicament com era Ferran II. Tenia un defecte en l'època, clar, no sé ara, quedava-se a altres mujeres. Era el que deia Hernando del Pulgar, en aquest sentit. Però els cronistes, d'alguna manera, el valoraven molt, els castellans. També, òbviament, els al llarg del segle XVI, des de Prudencio Sandoval, aquest és castellà, Zurita, Baltasar Gracián, Saavedra Fajardo, Blázquez Mayoral, agafo 16 i 17, aquests són aragonesos, però un moment, també en la bibliografia catalana, des de Pere Miquel Carbonell, que ha preguntat Eva abans, a Agustí Alcoberro, fins Joan Pau Xammar. Al llarg de tota aquesta època, el rei està molt ben valorat. Després, i en València també, Viciana i Escolano, per exemple, cronistes de València, i en Mallorca també, Benivelis i Vicent Mut, per exemple. Ja és a partir del segle XVIII quan la cosa comença a canviar una mica. Una mica perquè, miren, tenim el pare Flores, que escriu en 1761 Memòries de les reines catòliques. Ai, carai! Aquí ja la força de Ferran va anivellant-se amb la d'Isabel. Anivellant-se, però per pitjor, perquè això és el pare Flores. Però, òbviament, ja a primers dies del segle XIX, Diego de Clemencín diu, si, només diu una cosa, Isabel és el sol, Ferran és la sombra. Vaig a broma. I això es diu a primeries del segle XIX, 1807, un acadèmic de la història, que era Diego de Clemencín, es publicarà perquè la guerra francesa està per el mig, en 1821. A partir d'aquí, tota la historiografia castellana, 19 i 20, és totalment isabelina. Absolutament isabelina. Però és que aquí està també el problema. És que també ho són, no isabelins, sinó antiferrans, la historiografia catalana. Jo diria que l'últim català que parla bé de Ferran II en el segle XVIII és Antoni de Campmany, que per cert té segurament dues llengües, segons he vist. Una, si està referència a l'Acadèmia de Història, i una altra, això apareix Antoni Simón en la revista Manuscrits, si s'està referint, si no recordo mal, a l'Acadèmia de Belles, de Bones Lletres, concretament. Les dues coses varien una mica en el mateix Antoni de Campmany. En el XIX no, eh? En el XIX pràcticament tota la historiografia catalana és antiferran. Ja s'ha dit alguna vegada Teodor Creus, el cop d'estat i altres. I gran part del 20, almenys el primer terç, fins Vicenç Vives. Mirin, concretament, Ferran Soldevila, i Ferran Soldevila és un gran historiador, cuidado, a mi que no me'l toquen, perquè jo he tractat molt a Ferran Soldevila en els cerimoniós i en altres obres, però el Ferran Soldevila arriba a dir que el matrimoni d'Isabel en Ferran és un fet providencial, un magnífic preliminar per a facilitar l'hegemonia castellana. La frase no és meva, la frase és de Ferran Soldevila. És Vicenç Vives qui d'alguna forma canvia el tema. Canvia el tema a partir de finals dels 30 i al llarg dels anys 40, bàsicament, des de Ferran II i la ciutat de Barcelona, passant per altres obres importants que té ell.
I segurament, ja ho vas dir l'altre dia, con tot aquell que canvia el tema, és possible que el canvi massa. És a dir, que li perdona pràcticament tot a Ferran II, fins i tot la Inquisició, com ja vas dir el dimecres, perquè al tanto, jo vas dir, el que ara diuen els historiadors de l'Estat, ja no parlen d'Inquisició castellana o d'Inquisició catalana-aragonesa, parlen d'Inquisició monàrquica en aquest moment. Concretament, si anar molt lluny, em sembla que no el veig ara, Josep Maria Crusellas, Ladero Quesada, potser ho vares oir en Salamanca fa un mes. Perquè, clar, diluïixen què és una cosa de l'altra. Ara bé, cuidado, la Inquisició entra per ordre de Ferran II, no d'Isabel, perquè de cap de les maneres Isabel pot fer portar aquesta Inquisició, ja que ella és reina consorte. O sigui, que és impossible. No? I aquí sí que discreparé de vostè. El testament de Ferran II, el de Burgos, el primer, el que deixa ha dit Castella i Aragó al seu net que ell vol, que és Ferran, que té el seu mateix nom, no a l'altre, que és Carlos, que sempre té una mica l'obsessió de que aquest Carlos és com Felipe l'Hermoso, perquè sempre demanen que el Carlos vinga al país i mai el porten. No? Ha dit que el testament va per les dues coses. Al tanto, Ladero Quesada li protestaria immediatament, perquè li diria, Ferran no pot estar en favor del regne de Castella. De la corona d'Aragó sí, però del regne de Castella no, perquè hi ha una reina, que és Juana, i que és reina, tot i que estigui tancada en Tordesillas fins a la seva mort. És més, hi ha un moment, el professor Xavier Gil ho ha escrit, en el que Carles està mig tocat i pensen que pot passar-li alguna cosa i morir-se, i tot el món té el cap pensant en Juana, a veure què passa. Això ho diu Xavier Gil. Bé, en aquest cas, he dit Vicenç Vives, hi ha altres autors, molts d'ells són aragonesos, des de Fernando Solano, cito el més important, possiblement, de l'època de Vicenç Vives. Vicenç Vives va estar en Saragossa i va tindre, d'alguna forma, lligams amb Fernando Solano, que reivindica una mica el paper de Fernando, dient, això sí, que Fernando tingués sempre en contra el regne d'Aragó. Això és l'obra. Però ara va a la mar de divertit. En 1954, en una revista que em sembla que es deia Quadernos de Història Jerónimo Zurita, en 1954, hi ha tota una sèrie d'historiadors, jo diria que bastant mediocres, aragonesos, que me perdonen aragonesos, però ja de tot bons i no tan bons, que arriben a dir, mi, Fernando Solano, que considero que està bé, arriba a qualificar aquests historiadors d'una corriente bibliogràfica deleznable de circumstàncies movida com una intenció patriòtica més que com una finalitat històrica. I és que aquests historiadors aragonesos el que fan és dir que la separació de la unió dinàstica no la fa el rei Ferran, sinó que la fa Isabel. Això es diu en 1954. Suposo que el règim franquista això ho veuria millor, perquè estaven dient que era Isabel. I dient que era Isabel per un motiu, perquè Isabel fa un testament en 1504 a favor de la seva filla i no del marit, que era un rei consorte, encara que tenia totes les virtuts de rei per la concòrdia de Segovia, però Isabel testa en favor de la filla i posa un codicil en el qual diu, en tot cas, sí, per una d'aquelles la parella reial, Juana i Felipe, no poden governar, en aquest cas que passe el govern de Castella al meu marit, Ferran. Però no només, no el nomena rei. Bé, aquests aragonesos, pues, en alguna ocasió han tingut a un historiador bo,
I ho ha dit ja no en els anys 50, sinó posterior, el qual és inaudit. Mirin el que ha dit Àngel Sesma. La voluntat de la reina significava apartar a su esposo del trono y dejar el reino desgajado de Aragón en manos de una hija incapaz. O sea, Sesma està pensant que és la reina la que vol separar Castella de la Corona d'Aragó, quan tradicionalment sempre s'ha dit a l'inversa. És curiós això, no? Ho diu Sesma. Bé, el que passa és que Sesma hi ha una cosa que no sap. Les lleis de les partides. Ah, i en les lleis de les partides, el punt 2.15.2, diu concretament, si no hi ha barón, com a Castella no hi ha llei sàlica, heredarà la corona la filla primogènita que hi hagi. Per tant, Isabel no pot saltar-se, per favor, les lleis de partides, no les pot saltar. Per tant, el que diga Sesma o el que diga aquests aragonesos és que no han entès les partides. Isabel no té més remei que nomenar a la seva filla, tot i sabent que la seva filla està bastant tocada del cap. Comprèn? Bé, tot això és el que s'ha fet en bibliografia i algunes coses més. Alguna crec que l'ha dita, i seré molt ràpid. Per exemple, quan estava Antoni Furió, ja ha dit que la cultura no s'havia quasi posat aquí, i jo he citat un volum del 2014, ja estem cap aquí, que es diu La imagen de Fernando el Católico en la història, la literatura i l'arte, del 2014. Està fet per historiadors aragonesos. I entre ells està Carmen Morte, que té un capítol de més de 100 planes i que és tremendament bo perquè coincideix en el que jo penso. És dir, no, no perquè jo... No, no, poden aplaudir. No, m'estic referint a una qüestió. Jo he dit que en el segle XVI i XVII la figura de Ferran és molt més aplaudida, aplauden, que no la d'Isabel. Doncs bé, la Carmen Morte en escultura, en imatge i en pintures diu el mateix. O sea, no és perquè és el que jo penso, no, és que l'escultura en el segle XVI i XVII és de Ferran, no d'Isabel. Serà d'Isabel a partir del segle XVIII. Per això dic que és el que jo penso, no és que ho penso jo, és que la bibliografia me ho està dient a mi i l'art li ho està dient a la Carmen Morte. És a partir del 18. Per què del 18? Senyors, hi ha una emperatriu que li diu Maria Teresa en Àustria. I hi ha una altra emperatriu que li diu en Caterina en Rússia. Però és que Maria Àngels, que m'està mirant, sap perfectament que Felip V està mig malalt a partir dels anys 20 i qui mana? Posen de rei al fill que dura un any, Lluís I. Si no recordo mal. Però qui mana? No és Isabel Farnesio? És a dir, el segle XVIII d'alguna forma està avançant més els conceptes de la dona que pot governar, etc., que no anteriorment. Ja no parlem del XIX on tenim una Isabel II d'Espanya. M'entesos? Segunda, la primera Isabel la Catòlica. Per això. O sea, no us riguen tant perquè no ho he dit. Ho he dit perquè és que coincideixen la bibliografia, l'escultura i l'imatge, tot. Dit això, hi ha altres coses. I com era Ferran? Ja acabo. No sé quantes. Bon. Vale. Acabo pronte. Com era Ferran? Mirin, en 1955, en el primer congrés celebrat a aquest estat, crec que era el primer congrés que el règim franquista va permetre, perquè era un congrés de la Corona d'Aragó, el cinquè congrés de la Corona d'Aragó, el primer, ahir se va parlar perquè en Ferran va néixer en 1452. En 1952 se va fer un congrés en funció del naixement de Ferran, cosa que Isabel no tingué. Isabel li portava 6 o 7 mesos
Isabel, no té cap congrés en 1951. Què passa? L'economia ha canviat molt? No, l'economia del 51-52 jo penso que no haurà canviat quasi res. Però això sí, entre els italians, en el quinto congreso d'història de la Corona d'Aragón, i aquests entren i aporten diners, i se fa el primer congrés internacional en el règim franquista, el de Ferran II. I ahí José Antonio Maravall parla del pensamiento político de Fernando el Católico. En este caso, no sé si posa Fernando V o Fernando II. No, posa Fernando Católico, el quinto título aquí. I ell veu, aplica conceptes, ell, de sobirania a l'exterior, que té Ferran, de construcció d'una sòlida burocràcia a l'interior i d'una preocupació econòmica, sí, sobretot per ell, fonamentalment, és a dir, perquè, clar, el rei sempre necessita diners. No, no obstant, ell, Maravall, arriba a la conclusió de que ho he intentat però no ho he lograt. És a dir, no he lograt dir exactament com era Ferran. Jo diria que tampoc. I han passat molts anys, estem fent un congrés, s'està parlant de Ferran, i com era exactament Ferran? Jo he aplicat un adjectiu pragmàtic, sobretot. Cal pensar que Ferran era el germà petit, germanastre del príncep de Viana, que mor en 40 anys. Que Ferran arribarà a ser rei perquè el príncep de Viana ha mort, a qui li corresponia el regne de Navarra i també per primogenitura el de la Corona d'Aragó, és de la Corona d'Aragó. Per tant, el rei petit arriben a introduir-lo en Catalunya perquè la Generalitat Catalana diu que el príncep vingui, però Joan II no. I que vingui, en tot cas, la mare, Juana Enríquez, per a protegir al nen, però el pare no. I a partir d'aquí s'organitza cada vegada més lío i la mare i el fill tenen que anar-se'n a Girona i refugiar-se en la força, en Girona. I allí aniran contra ells les tropes ja de la Generalitat, en els inicis de la Guerra Civil de 1462-72. Per què dic això? Perquè és que aquest nen té 10 anys quan li passa això. I en part el salva, després matarà aquest, a un remensa per Joan Sala. Exactament. I això vol dir que una de dues, o aquest nen acaba molt mal, o aquest nen desenvolupa una personalitat forta i un caràcter fort, a més de la intel·ligència que té. I, òbviament, en la disjuntiva, és el segon. És a dir, el rei ho desenvolupa tot molt ràpidament. No sé si té 14 o 15 anys, ja té un fill. Sí, en els camps de batalla, no sé a qui troba, i la casa, vamos. És el primer fill natural, que és Alfonso d'Aragón, el que va ser bisbe després. I virrei de Catalunya en 1514, Jordi, és aquest. Val. Bé, en aquest cas, jo qualificaria, evidentment, que el caràcter, la qüestió més impressionant per mi de Ferran és el seu pragmatisme, el saber evolucionar sempre que li convé a favor d'ell. Això fa bastant. Miri, poso uns quants exemples i ja acabo. No era molt atraient les capitulacions matrimonials de Cervera de març de 1469, capitulacions que van servir perquè el rei casés la reina Isabel, que és la princesa d'Astúries. No era perquè en aquestes capitulacions de Cervera el rei no era rei, era un condottiero italiano al servei de la reina. Però les accepta. També Joan II està darrere. Pensant, bé, ja vindran millors temps. Clar que vingueren millors temps quan mort Enric IV, mor en desembre de 1474, si no recordo mal, ja en 1474, sembla que és el 13 de desembre, per ahir, ràpidament, els nobles castellans envolten a la reina perquè se corona reina, en l'espasa ella sola. I dos bisbes castellans, dos, van corrent a cavall a informar al rei que està en Aragó: escolta, que la teva dona s'ha fet reina sola. I el rei corre, i segurament és el moment en el que
d'alguna manera, hi ha la tensió més forta de dos reis, a no ser que Rui Domènech, expert en qüestions sexuals de reis, em descobreixi una altra cosa. Perquè el llibret de Rui Domènech se les trae. Ha consentit fins i tot que en la portada de davant aparegui Isabel amb unes ulleres. Hi havia tals ulleres. Això va fer l'editorial. La culpa de l'editorial, la culpa de l'autor que ha permès això. A mi no m'ho fan, això. I vamos, de quina broma és aquesta de posar-li ulleres a la reina? Bé, el rei, el príncep, firma i accepta aquestes capitulacions matrimonials. I en 1475, el 15, crec que és de gener de 1475, la Concòrdia de Segovia, després d'una tensió entre els dos, fa que el rei puxe bastant. No del tot. Un moment és que el rei va encapçalar la guerra civil a Castella. Conseqüentment, la reina encara li donava més poders. I mentre visquen els dos, el rei serà rei de Castella, pràcticament igual que la reina. Cosa que, a la inversa, la reina mai ho és en la Corona d'Aragó, que és una reina consorte. Els castellans estan dient que és el mateix. Miren, no. Cada vegada que el rei nomena a la reina lloctinent, la nomena ara i 4 o 5 anys després la torna a nomenar. No és una concòrdia de Segovia per sempre mentre ella visqui. Per tant, pragmàtic, clar que era el rei, acceptant les capitulacions matrimonials, acceptant la concòrdia de Segovia, acceptant el que calgués. També ho era, per exemple, pragmàtic. Hi ha diferències, Eva, i tu tens molta raó entre la sentència arbitral de Guadalupe, raó en les matisacions i crítiques que has fet a Vicenç Vives, però malgrat tot hi ha diferències entre la sentència arbitral de Guadalupe i la sentència de Celada. Les dues les firma el mateix rei. El que passa és que en Catalunya la noblesa no té la força potentíssima que la té en Aragó. Per això ho fa. Però la firma les mateixes. Se trauen 1486-1497. O sigui, de pragmàtic, moltíssim el rei. Bé, també en la política exterior. Em sembla que el Crusellas ha arribat fins a finals pràcticament. Mirin, en la política exterior, quan ven els conflictes i les guerres italianes i Carles VIII envaeix per anar a Nàpols, Ferran queda creuat de braços. Ell havia firmat un tractat de Barcelona en 1493 per el qual recuperava el Rosselló i la Cerdanya i en el qual se declaraven amics el rei francès Carles VIII i ell mateix, en tant quant no se ataqués al papa. Ah, caram! El rei se creua de braços i espera. Quan hi ha problemes en el port d'Ostia, que és un port de Roma, arriba un moment en què Alexandre VI demana el suport del rei i el rei immediatament va. Encara triga una mica, però el rei està fent, cercant aliances occidentals i matrimonis en els fills de Maximilià I, en el fill d'Enric VII d'Anglaterra, per exemple. Vale? Per tant, el rei aquí és pragmàtic, no surt disparat, espera. Passa el mateix en el tractat de Granada, quan el rei té que signar un tractat per el qual Nàpols se divideix i la part del nord, la part més important, aquesta part, va al rei francès com a rei. I Apúlia i Calàbria passen a Ferran com a duc, no com a rei. I el rei no té més remei que signar això ni res, i esperar perquè hi ha una revolta en Granada, les Alpujarres de Granada, i per tant no pot fer altra cosa. El rei ho fa i espera. El rei espera. Això s'ha fet molt bé. Quan les Alpujarres són sotmeses, ràpidament el gran capità té ordre d'atacar. Guanyarà en 1503 i guanyarà Nàpols. O sigui, és un rei enormement pragmàtic. Totalment pragmàtic. He citat exemples. I aquest pragmatisme, ja acabo, es veu també en les cartes distintes i a vegades
diguem-ne, anticontràries que ell escriu. Per exemple, aquesta. Dic dos i ja acabo. Estic parlant de, concretament, 1509, 9 de març. Escriu el rei. I escriu al virrei de Sardenya. I escriu el rei. Ara contestaré la pregunta que m'ha dit vostè antes. No a mi, sinó al professor italià. Diu, del preñado de la serenísima reina, nuestra muy cara y muy amada mujer, es germana, clar, no es Isabel, es más de 1500. No. Somos ciertos que vos entre nosotros y todo ese reino habréis recibido el placer que es razón esperamos en Dios, según el buen camino que Festaquí ha llevado, sucederá en bien lo que sea servicio de Dios y consuelo de todos nuestros reinos. Es un documento que vas a trobar yo, lo vas a publicar yo. Mirin, el rei en aquell moment està pensant que a 3 mesos vista el pare de germana pugui tindre un fill. Que el té? Hagués estat Joan III. Però va durar unes hores. Perquè el rei estava tan tip de l'oposició nobiliària castellana, exceptuant el duc d'Alba, que és el que entra en Pamplona, la resta pràcticament estaria en contra, que el rei estava pensant, mira, si aquest naix, aquest s'anomenarà rei de la Corona d'Aragó i que se ho arregle la meva filla que està tocada del cap i per tant que se ho arreglen els nobles. Això ho pensa en 1509 i evidentment crec que això és així. Però, ara va la resposta a vostè. Concretament, és més, és que això que jo els he dit a vostès, això ho havia pensat Martí d'Anglería, perquè Martí d'Anglería, quan ve la boda, en febrer de 1506, escriu, 3 anys abans de quedar-se embarassada, Germana, la sobrina del rei de Francia por parte de su hermana, se desposa con el rey Fernando, lo que hiere hasta lo más íntimo al yerno, Felipe, Felipe el Hermoso, porque prevé que puede suceder que el suegro procree de ella prole masculina, en cuyo caso, aunque no perdiera los reinos de Castilla por parte de la esposa, si viviere, tendría que renunciar a las esperanzas sobre el reino de Aragón y de Nápoles, que se desglosarían de esta masa de reinos conforme a las instituciones aragoneses si el rey tuviera un hijo varón. O sea, que ya preveu Martí d'Anglería el que pasa, pero que él mor. Mor en el part, dura unes hores. I l'última, i ja acabo, que m'ha de passar jo també, con tots. O sigui, vale, acabo ja. Bé, com és l'últim, no se preocupi. I és aquest, ara li contesto a vostè, és aquesta altra carta. Però aquesta carta és, si no recordo mal, del 1 de gener de 1514. Atenguem bé, perquè la carta pot ser molt mal interpretada. Jo crec que ha estat mal interpretada per uns i per altres, d'allà i d'aquí. Mire què diu el rei, i acabo amb això. Crec que és important això. La carta és una carta que escriu el rei a un secretari seu que està en la cort de Maximilià I. I diu, una cosa sola habéis de responder, que a más de 700 años que nunca la corona de España estuvo tan acrecentada ni tan grande como ahora, así en Poniente como en Levante, y todo después de Dios, por mi obra y trabajo. ¿Guano y ve? Es evidente que la historiografía castellana, digo, el rey, digo, nunca la corona de España estuvo tan acrecentada y tan tal. És evident que aquí, si ho llegeixen alguns, diran, Espanya en 1514, què és això? He dit, ni a uns ni als altres. Senyors, ja que ser historiador, ja que interpretar, i ja que ser independent quan llegeixes coses i no pensant en el futur que serà. No, un professional d'història analitza el passat, està influït per el present, però sobretot ha de procurar no influir al futur. Al cap i a la fi, el futur fan els ciutadans nostres i els polítics.
I a vegades així es va, respecte als polítics, perquè en els últims 10 mesos vaig a polítics que hem tingut. Estic tranquil que és italià, no? Bé, vostès volen que es torni a llegir què diu això? I ja acabo, ara me queden 2 minuts. Volen mirar què diu. Una cosa sola haveu de respondre, que a més de 700 anys, més, poden ser 780, 790, 1800, que, ama, que nunca la corona d'Espanya. A què Espanya s'està referint, Fernando? A la Hispània romana visigòtica. Clar. I per tant no és, és a la Hispània en tot cas, a la Hispània romana. I per tant li està digant a l'emperador Maximilià. Escolta, un territori d'aquí era de l'imperi romà. I per tant d'imperi a imperi. I el que està buscant això és, li tens que respondre així, perquè jo necessite un soci en els conflictes i les guerres italianes. No és més que això. I aquesta cita porta polèmiques e interpretacions distintes quan resulta que el que està dient bàsicament és una cosa. Ferran era molt més cult i coneixedor d'història del que normalment s'ha dit. Volen dir que Isabel era la lletrada i Ferran era l'ignorant. Doncs no, Ferran també sabia, quan escrivia això, què volia dir. Des de fora, senyor, bàsicament veuen Espanya com un bloc més potent. Des de dins no existeix. És corona de Castella, corona d'Aragó. De la meva part... Bé, moltes gràcies al mestre Ernest Balanguer, savi especialista en Ferran II, i després d'aquesta magnífica exposició pues, declarem ja clausurat el Congrés sobre Història de Ferran II.